Doncs tornem-hi. Continuarem en aquest procés d'anar descobrint quins són els reptes de les transformacions que ha anat patint la lectoescriptura en l'era digital. I aleshores, quan ens plantegem quins són els reptes de la lectura, havent vist, com vam veure ahir, quines són les diferències en els textos que s'estan produint en aquest moment en digital i com nosaltres, què s'espera de nosaltres per descodificar aquests textos i, per tant, per reinterpretar-los, per entendre'ls. Quan ens plantegem quins són els reptes de la lectura, hem de continuar dient que els reptes de la lectura són tots, que continuen sent tots, en analògic i en digital, perquè ens sembla que ara la novetat digital ve a distorsionar d'alguna manera una mena d'oasi plàcid en què ja sabíem com funcionaven les coses. Però que sapiguéssim com funcionaven les coses, perquè era com havien estat funcionant de manera, per nosaltres des de temps immemorials, perquè l'objecte llibre, com dèiem ahir, era el lloc on es centralitzava totes les operacions de lectura, no vol dir que el fet que sempre hagués estat així ens solucionés el fet de comunicar-ho, ens solucionés el fet de formar els estudiants en l'adquisició de la lectura. La realitat de base de la qual hem de partir em fa l'efecte que no és gaire afalagadora. No es llegeix, avui en dia no es llegeix, cada vegada es llegeix menys i perdem lectors a marxes forçades. Ara ens sembla que tenim un nou responsable per aquesta pèrdua de lectors. Apareix un nou mitjà i, per tant, ens sembla que desafia l'altre. Dèiem ahir que les polítiques sempre són de substitució i les lògiques sempre són les lògiques de la confrontació. Això acabarà amb allò, i en realitat això no acaba amb allò si l'allò té una base sòlida, estructurada, ben afermada, i per tant només incorpora o pot incorporar les novetats, sense que el nou faci realment desaparèixer el que ja coneixem, el que ja tenim. Per tant, fixem-nos com el fet que ara aparegui un nou entorn és una excusa perfecta per dir és que ara no es llegeix perquè la gent navega per internet, perquè juguen als videojocs, perquè, és a dir, per trobar, perquè xategen, perquè totes les coses que es poden fer a internet. Aquest és un de les cantarelles que sentim tot sovint, que és ara el llibre electrònic el que acabarà matant el llibre analògic. I no, és que, a veure, el llibre és l'objecte llibre, però el fet de la lectura no n'hi ha prou amb tenir el llibre a les mans, fa falta l'operació de llegir. Moltes vegades veiem també aquesta problemàtica del llibre només des del punt de vista de la indústria del llibre, és a dir, si es venen o no es venen llibres, però que es venguin llibres no vol dir que es llegeixin els llibres, això hem de tenir-ho molt present, perquè de moment, per llegir, utilitzem, com dèiem ahir, amb el dispositiu biòptic organitzat, que tenia una tecnologia sofisticada perquè tenia uns escàners que escanejaven el text i que són els ulls, i la tecnologia touch perquè havies de tocar les pàgines perquè es passessin. A veure, aquesta tecnologia de base vol dir que has de fer una operació amb el llibre, que és obrir-lo, desplaçar els ulls, d'esquerra a dreta, de dalt a baix, anar passant pàgines i a poder ser anar incorporant tot allò que anem desxifrant mentre llegim. Clar, igual hi haurà un dia que tindrem uns sensors a les mans que, escolta, només a tocar el llibre farem així i el llibre ens entrarà a dins del cervell. No ho sabem, la biotecnologia avança molt i vés a saber si algun dia tindrem ulls a les mans i llavors només tocant els llibres ja els aprendrem. Aquest és el gran somni. En les pel·lícules, que com dèiem ahir sempre visualitzen aquests escenaris de futur, passa sempre això. Sempre que hi ha marcians o éssers alienígenes de qualsevol planeta, quan arriben a la Terra, què han de fer? Posar-se al dia, no? Han de posar-se al dia de la cultura a la qual aterren, a la qual van a parar. I què fan? Agafen enciclopèdies, agafen llibres i fan així. I només de passar les pàgines, representa que ja els hi entra tot i ja són experts en la història de la humanitat perquè ho han llegit tot. Si això serà així o no en el futur, nosaltres encara no ho sabem. De moment ja cal que fem aquesta operació delicada que vol temps i que requereix un esforç, que és anar passant les pàgines i llegir. Per tant, ara no donem la culpa a que apareixen nous artefactes dient, és que clar, aquests són els que tenen la culpa que no llegim. Llegir es llegeix molt poc, però també hem de contextualitzar què representa llegir, perquè hi ha usos de la lectura diferents. És diferent la lectura instrumental, la lectura que fem per adquirir un determinat coneixement, que la lectura que fem per plaer, pel plaer de consumir ficcions, pel plaer de conèixer altres històries, pel plaer de viure històries en préstec, diríem, tenir sentiments
de prestat, que te'ls deixa, que et permet a l'escriptor o l'escriptora introduir-te dins un altre món. En aquest sentit, és com nosaltres moltes vegades estem utilitzant el concepte de lectura literària. I per tant, com ahir us deia amb l'Anna Karènina o amb Dante, clar, si nosaltres decidim avui en dia dir, ah, mira, ara vull tenir accés a alguna ficció, etc. Com diríem, ah, mira, ara vull veure una pel·lícula que fan per la tele o me'n vull anar al cine a veure una pel·lícula. Doncs clar, els temps hem de ser conscients que van d'acord amb el tipus de descodificació que s'ha de fer. I, evidentment, hem de pensar que en contextos com el segle XIX, on a les 4 de la tarda ja era fosc a Rússia, doncs tenia Anna Karènina per anar passant les tardes i anar adquirint aquestes ficcions i saber què li passa a Bronski, en Van, etc. Tal, fantàstic, però nosaltres avui en dia no ens ho podem permetre, diríem, pel tipus de vida que portem, aquesta vida accelerada, aquesta societat que sempre ens fa anar de pressa, de pressa, de pressa, doncs, evidentment, llegir és un luxe, en aquest sentit. És disposar d'una franja de temps en el que has d'estar sol, aïllat, en silenci. Clar, fixeu-vos que les imatges que us mostrava ahir de les dones lectores, no? Aïllats del món, clar, aquesta és una situació que avui en dia és absolutament excepcional per al tipus de vida que portem. Per tant, també hem de ser conscients de què representava la lectura d'aquestes obres que nosaltres considerem clàssiques i referents en altres moments històrics, del que representen avui per nosaltres, perquè també tenim altres temps i altres maneres de consumir ficcions i sobretot l'oferta s'ha diversificat moltíssim, perquè abans, clar, només hi havia els llibres, i ara hi ha moltes altres coses. Què està passant amb, per exemple, les sèries? Penseu, per exemple, com a vegades criatures que neixen en la ficció literària viatgen a través d'altres suports. Se'n fan pel·lícules, se'n fan adaptacions amb còmics, se'n fan adaptacions amb videojocs, i per tant estem parlant de pan-narratives, narratives que surten d'un determinat context i viatgen a través d'altres suports expressius. Són altres maneres de reescriure les mateixes ficcions. O sigui que hem de tenir davant dels nostres ulls tota la voluntat, però també hem de ser conscients de tota la complexitat que l'escenari en el qual nosaltres estem vivint ens ofereix. Per tant, la hipocresia social galopant, quina és? La de per una banda, sempre estem parlant de la importància de la lectura, estem fent campanyes de foment de la lectura, es fan programes escolars d'adquisició de la lectoescriptura com una competència bàsica, etc. Però, per altra banda, es retalla dràsticament la presència de la literatura en els plans d'estudis, per exemple. Si només que comparem, jo puc comparar, no? Tinc la meva filla que va a la mateixa escola que anava jo. Per tant, encara tinc un element de comparació que em permet millor veure com han canviat les coses perquè jo vaig anar a aquella mateixa escola. Si jo a batxillerat feia 5 hores de llengua catalana a la setmana i 5 hores de llengua espanyola a la setmana i 4 hores de literatura catalana a la setmana i 4 hores de literatura espanyola a la setmana, compteu quantes hores són d'estar practicant a la pràctica aquesta competència. Clar, és que ara n'hi ha 3 de llengua i literatura catalana i 3 de llengua i literatura castellana. 3 de llengua i literatura. És a dir, estem parlant de que cada una d'elles tenia 5 i 4 i ara 3, totes dues matèries juntes. Clar, ja podem fer campanyes de formació de la lectura, senyors polítics, però és que no solucionarem el problema de cap manera. Si no ens creiem que la lectura és fonamental i, per tant, la literatura és el lloc on podem desenvolupar fonamentalment aquesta competència, després ja farem campanyes de focs artificials, però no serviran, serà un maquillatge, des d'aquest punt de vista, no serà una intervenció realment que ajudi a modificar les coses. Per tant, jo crec que aquesta és una situació preocupant perquè s'ha modificat molt l'escenari i jo, per exemple, que fa 16 anys que faig classe a la Universitat de Barcelona, en 16 anys jo he pogut veure aquesta evolució. Aquesta evolució de la pèrdua progressiva de la presència d'aquestes disciplines en la formació de les persones té un resultat a nivell global. No vol dir que no sàpiguen més llengua o més literatura, vol dir que no saben expressar-se. I per tant, expressar-se és una qüestió fonamental per fer el que calgui, per anar a vendre un mostruari del que sigui, com per defensar un client si ets un advocat, com per dir-li a un malalt què és el que té si ets un metge. Us hi fixeu? Que efectivament, la competència de la lectoescriptura és tan bàsica, tan fonamental, tan troncal, que impedeix que després es puguin desenvolupar altres tipus de sabers que van, diríem, com al damunt, que aquesta és la base i aquesta és l'estructura. I aleshores, moltes vegades als meus estudiants els costa molt travar un discurs,
un discurs, o sigui, amb un examen que hi ha un fragment de text i que s'ha de fer un comentari de text, com és aquest comentari de text? Són idees, guionet, tal cosa, guionet, tal altra, com si es prenguessin apunts i es anessin fent un guionet i una entrada d'un flash de pensament fragmentari. Així és com després em retornen el comentari d'aquell fragment, de manera fragmentària. I clar, això vol dir que no són capaços de trobar tot un discurs i de desenvolupar un fil de pensament. I això té a veure, lògicament, també amb la manca de domini d'aquesta competència fonamental. Jo us havia passat aquest text, que és el text d'un article que vaig publicar al diari Ara. Publico un article al mes i vaig començar el dia que començava, que s'estrenava aquest nou diari, parlant d'això, de què significa avui en dia doncs, la competència que té la lectura respecte d'altres activitats i com vivim en aquesta hipermoderna societat desorientada. Us l'he deixat aquí perquè el pugueu llegir, però algunes de les idees que aniré desfilagarçant a partir d'ara parteixen una mica d'aquesta reflexió que plantejava aquí. Jo dic, llegir és fonamental. Però llegir és una operació difícil, ho ha estat sempre, perquè representa, quan algú llegeix, aprèn a llegir, és un acte que, d'alguna manera, és un altre naixement, neixes a un altre món. Aprendre a llegir és néixer una segona vegada, perquè adquireixes tot un altre conjunt de codis de descodificació del món, d'imatges i de símbols que et permeten descodificar un altre món que és en paral·lel a la realitat que vivim i que per molts s'acaba convertint en una segona realitat fins i tot. Llegir, per tant, és una operació difícil que necessita doncs d'un cert temps per adquirir-la i per practicar-la. Llegir és un hàbit i un hàbit vol temps i un hàbit vol dedicació, lògicament. Clar, nosaltres vivim en aquesta superacceleració i el temps, el factor temps, és un factor important. Una cosa que vol temps és una cosa que en principi té un mal encaix en la societat en la qual nosaltres vivim per la forma i la dimensió que té la nostra societat, que és evident que és una cosa que nosaltres no podem modificar o que no està en la nostra mà modificar. Però això sí que requereix, lògicament, d'altres estratègies, perquè com que vivim en una cultura de la rapidesa, de la immediatesa, de que tot s'ha de veure immediatament els resultats, etc., això va en detriment del que representa llegir, que vol dir trobar un temps, tenir una determinada disposició mental per poder descodificar perfectament aquells signes que tenim al davant. La cultura de l'esforç està molt menys tinguda. En el nostre dia a dia, la cultura de l'esforç és una cultura que està amenaçada. Sembla que tot el que calgui un esforç massa gran no compensi. I clar, evidentment això té uns costos associats importants. Moltes vegades també aquesta hiperacceleració fa que les coses siguin molt superficials, perquè clar, caldria temps per anar en profunditat, amb la qual cosa tenim una pàtina de superficialitat. Fixeu-vos que tots aquests són elements, tot això que estic descrivint, és la crítica fonamental que se li fa a l'escriptura com a mètode d'aprenentatge, de sedimentació de la paraula. Quan apareix l'escriptura, apareixen els detractors de l'escriptura. Quan apareix l'escriptura, vol dir, perquè abans només ens comunicàvem de manera oral, quan es comencen a deixar marques per escrit en un suport determinat, apareixen els que diuen, però què és això? Aquesta forma nova que acaba d'aparèixer, que és l'escriptura, entre ells, qui ho diu és Sòcrates, per boca de Plató. En el Fedre, en un dels diàlegs de Plató, apareix un mite que explica Sòcrates, el mite de Teut i de Tamús. Teòricament, aquest mite li permet a Sòcrates fer una crítica de l'escriptura. Què és el que diu el mite? Doncs que Teut és l'inventor de les arts, dels escacs, i també ha inventat l'art de l'escriptura. I li va al dirigent, a Tamús, i li diu, mira què he inventat jo, això farà més savis els homes. Perquè com que ja no hauran de recordar les coses, les escriuran i, per tant, els farà més savis perquè podran recordar moltes altres coses que ja no dependran del seu cap, que estiguin dins seu, sinó que estaran externalitzades en un suport i, per tant, cada vegada que ho agafin, ho podran recuperar. I aquest plantejament bàsic del que és l'escriptura va generar la crítica del que rep aquest suposat invent i li diu, tu no faràs més savis als homes.
els hi donaràs apariència de sabidoria. Els faràs creure que són més savis, però en realitat, com que ja no hauran de recordar les coses per ells mateixos, sinó que les tindran externalitzades, les perdran. Fixeu-vos, anem a analitzar el moll de l'os d'aquesta afirmació. Pensem què ens passa a tots nosaltres quan estem formant-nos en matemàtiques, en llenguatge matemàtic, que és un altre llenguatge. Tots hem de fer arrels quadrades, per exemple, en un moment determinat. Bé, jo ara si l'hagués de fer patiria moltíssim, però dono fe que en algun moment ho vaig fer i vaig superar-ho i vaig ser un estudiant que va aprofitar aquelles classes de matemàtiques per fer les arrels quadrades. El mecanisme ens l'ensenyen. Practiquem, ergo l'aprenem, no? Aquest és la foto finish del procés. Quan l'arrel quadrada ja la tenim incorporada, ja n'hem fet no sé quantes que ja podem dir clic, eh? Ja en sabem fer, anem afegint elements de complexitat al damunt, no? Finalment, quan hem d'acabar fent operacions molt més complexes, ja no fem les arrels quadrades manualment, sinó que ja anem incorporant la calculadora, no? Perquè són tantes les operacions que hem de fer, és tant el volum del que hem de fer, que ja no fa falta que fem multiplicacions o sumes o restes o divisions, que ja hem après a fer nosaltres i que ara ja li confiem aquesta tasca a la calculadora. Què passa després d'un ús continuat de la calculadora durant molt de temps? Que ja no pots tornar, a l'operació. Bueno, no sé vosaltres, jo ja no puc tornar a l'operació, confio en les màquines i ara ja, com que hi ha calculadores dels telèfons mòbils, els iPads a tot arreu, doncs ja no fa falta que tu facis això. Hi havia, bueno, la meva mare quan anava a comprar a la botiga el dissabte i anava fent tal, anava tal, 150 grams d'això, 150 grams d'allò, i anava veient el que posava i ella ho guardava al cap, i al final quan ja li havien de dir el què, ella ja posava els diners perquè ja sabia el que era. Clar, a mi això em semblava prodigiós, perquè clar, jo ja estava venuda. Una lliura de pernil dolç, doncs ja estava venuda, perquè ja havia de pensar, oh, què és una lliura, quan va el preu? Bueno, ja era una operació d'una sofisticació tan gran que jo ja estava perduda, ja fora de combat. Imagina quan arribàvem a la resta de tota la llista de la compra. Perquè activava contínuament i tenia activat el càlcul matemàtic més bàsic. Quan el desactives, és a dir, quan et relaxes, quan el deixes en mans d'algú altre, el perds. A la pràctica, el perds. La crítica a l'escriptura és aquesta. Tu penses que els homes seran més savis perquè ja no els hi caldrà recordar les coses dins el seu cervell. Però en realitat, com que ja no les recorden en el seu cervell, ja no les tindran. Estaran fora. I fixeu-vos ara això, davant d'una malaltia com l'Alzheimer, el nivell de contundència que té aquesta crítica que fa Sòcrates. Perquè som el que podem recordar. Perquè quan deixem de recordar, i sobretot quan deixem de recordar-nos, deixem de ser qui érem. Les persones que pateixen Alzheimer i que finalment van perdent, no?, les connexions amb la resta de la gent i finalment ja no recorden ni qui són ells mateixos, ja deixen de ser ells mateixos. Us hi fixeu? Per tant, d'una manera efectiva, la crítica era molt solvent, perquè és veritat que tot el que necessitem de papers, d'altres suports, papers o no papers, o pantalles, o el que sigui, per recordar-ho, ja no és nostre. Jo ara porto aquí, no sé, ahir vam estar 5 hores i avui en estarem unes altres 5. Jo, tota l'estona el que estic dient, és evident que jo m'ho he de saber per poder-vos-ho dir. Perquè si jo ho hagués d'estar llegint d'un lloc fil per randa, voldria dir que no és meu, diríem. No és meu, sí, perquè ho podria haver escrit jo abans prèviament, però em refereixo que ja no ho tinc a dins, que necessito del suport per dir-ho, per saber-ho. I en canvi, si ho tens tu dins el cap, allò és teu. Us hi fixeu? Per tant, la crítica a l'escriptura com a suport és una mica el mateix que està passant ara amb els altres tipus de suports. I per tant, la paraula ha tingut diverses tecnologies. Hi ha hagut la paraula oral, la tecnologia de la veu, la paraula escrita, quan la paraula va a parar a un determinat tipus de suport, i quan comença aquest tipus de suport hi ha una variabilitat de, diríem, contenidors, que engloben la paraula. Vam veure els volums, els pergamins, els còdecs incunables, els llibres, els primers llibres impresos, i ara hi ha altres suports. Però fixeu-vos que la crítica continua sent la crítica al suport que embolcalla la paraula, perquè la paraula és el que, efectivament, és el que ens fa humans. Llavors, totes aquestes tendències de la nostra societat
fan que estiguem en un escenari molt similar al de la crítica a l'escriptura en els primers temps. Per tant, fixeu-vos que el context és bastant el mateix, eh? És a dir, que tenim un moment en què apareix un suport i ja no fa falta que nosaltres ens en recordem de tot perquè és molt més fàcil tenir-ho fora. Això ha canviat l'ensenyament parcialment. Com s'estudiava quan la informació la tenia el professor i llavors arribava a classe i la comunicava als estudiants. I els estudiants havien d'anar prenent notes, havien de saber tot el que el professor deia. Clar, això feia que el professor entrés a l'aula i compartís el seu saber amb els seus estudiants. El professor era qui tenia el saber. Ara, el saber on és? A tot arreu, no? Entrem a Google, Sant Google, no? I ens porta a tot arreu. Per tant, això ha de modificar el que es fa a classe. Perquè ara ja no és el professor el que ha de comunicar el saber, perquè el saber és de tot arreu. I per tant, el professor potser el que haurà de fer és, com dèiem ahir, posar, transformar aquest accés a la informació per fer-la, no? El procés aquest alquímic que la converteix en coneixement, que la converteix en formació. Doncs tot aquest context d'hiperacceleració i de superficialitat ens ajuda a veure com ha anat modificant, com s'ha anat modificant en els temps moderns l'accés a la informació. I ara veurem aquest vídeo que ho representa d'una manera molt clara. La revolució que ha patit la informació. Quines són les característiques de la informació en analògic i quin és el canvi que la condició digital dels textos ha ofert a la informació. Això va molt a poc, espereu. Sabeu poquet? Ah, sí, doncs sí, fem-ho com ahir. Espereu perquè això... La música no va d'acord amb la imatge i no sé per què. Em sembla que el tanco i el torno a obrir. A veure si ja tenim més sort. És un petit vídeo d'un professor dels Estats Units que ens explica com ha anat canviant l'accés a la informació. Veus? Característiques de la informació. És una cosa. Està en un lloc lògic. I ara anem a veure aquesta cosa que està en un lloc lògic. Està ordenat. On pot estar en un lloc organitzat on pot ser trobat. Quin és aquest lloc? Doncs, bueno, estem buscant, eh? En una estanteria. En un sistema d'arxius. Anem als arxius, eh? En una categoria. El que representava, buscar la informació, tenir accés a les categories, anar canviant, Aquests són actes que requereixen una certa expertesa. No és evident anar a una biblioteca i començar a fer tots aquests processos, És difícil de trobar la informació. I quan la trobes, Quan has fet tot aquest procés, trobes allò que busques i llavors hi accedeixes. Fixeu-vos que en aquest cas és un microfilm del Newsweek, I ara ens ensenya... El futur no és el que pensaves. El febrer de l'any 93. Aquest article del febrer de l'any 93 diu Internet, va, total, què serà Internet? Imagineu-vos el que serà Internet, Pot ser trobat aquí totes les assumpcions que nosaltres tenim ja clares de com era la informació en analògic. Anem a veure què passa en el món digital. Tot això són assumpcions de com és la informació en paper. La informació en digital és diferent, pren formes diferents. No té una forma material fixa, perquè podem canviar-li la forma. Per tant, podem repensar la informació més enllà dels constrenyiments materials. Hem de repensar la informació, està dient. La web, Què hi ha a la web? No hi ha un sostre per la web, La informació està disposada en nodes a través de temes, De material. I ara podem canviar les assumpcions que tenim sobre la informació. Ja no hi ha, no cal tot aquell procediment previ de saber les categories, etc. Perquè nosaltres simplement entrem a la xarxa i triem la paraula, Mirem què ha passat aquí.
Diu, podem organitzar la informació sense tota aquella prèvia, perquè la web ha desafiat les nostres assumpcions sobre la informació. Ja no calen jerarquies complexes per trobar la informació. Posem una paraula i tenim els resultats. Pàgines indexades a tantes paraules per pàgines. A veure, la calculadora. Google també és una calculadora. Tenim paraules clau. Enllaços. No hi ha estanteries. Només ens calen els links, els enllaços. I els enllaços permeten anar exponencialment difonent aquesta informació, i això només ha fet que començar. Junts podem crear més informació que els experts, i l'exemple és la Wikipedia. Aquestes dades, evidentment, ja han caducat, de quan es va fer el vídeo, perquè això es multiplica exponencialment. Però té molts més ítems que l'Enciclopèdia Britànica, que era com el gran mite del coneixement. Com s'edita la informació, com es va modificant la informació, de manera col·lectiva, de manera cooperativa. Organitzem la informació nosaltres mateixos. Això és la web 2.0. Sense constrenyiments materials. Només etiquetem les paraules i s'emmagatzemen a tres llocs al mateix temps. Sense carpetes, sense categories tancades, prefixades, limitades, limitants, miscel·lànies... Tot és miscel·lani a la web. Això ha canviat la nostra idea sobre l'ordre, les regles de l'ordre. Perquè ja no trobem la informació només, sinó que la informació pot trobar-nos a nosaltres. Nosaltres podem fer que la informació ens trobi. Junts podem fer que la informació ens vingui a buscar. Els RSS que fan que no calgui que tu vagis a les pàgines, sinó que és la informació de les pàgines que t'arriba a tu diàriament. És una explosió d'informació, és una revolució d'informació. Hem de crear, hem de criticar, hem d'organitzar, hem d'entendre... I això depèn de nosaltres. Estem preparats? Aquesta és la gran pregunta. Estem preparats? No ho sé si estem preparats, però més val que ho estiguem, perquè si no tenim un problema. Houston, tenim un problema. Perquè, efectivament, això ja és així. I això ha canviat la manera que tenim de relacionar-nos amb el coneixement, d'accedir al coneixement, de llegir el coneixement, de pensar el coneixement. La hipermodernitat, que és la nostra societat, té com a trets configuradors aquesta acceleració, aquest impacte tecnològic, que va des de les tecnociències fins a les xarxes socials. O sigui, el fet de clonar una ovella, us podeu imaginar que fa 15 anys es veia com a ciència-ficció absoluta. I, en canvi, ha estat capaç, s'ha pogut fer, s'estan fent òrgans amb teixits que després utilitzaran els humans. És a dir, que quan parlem del cyborg, el cyborg no és una figura així com de Terminator estranya. Qualsevol persona que porti algun element tecnològic incorporat al seu cos és un cyborg. Tots els que porteu ulleres sou cyborgs, per exemple. Sabeu que l'inventor de les ulleres, Savino de Germati, pobre, que va inventar les ulleres, i per tant la humanitat li hauria d'estar eternament agraïda, no? Perquè, entre altres coses, permetia que la gent millorés les seves condicions vitals i, a més, pogués accedir a la lectura. Doncs com que en aquell moment la lectura estava penalitzada, des d'un punt de vista social, perquè s'havia passat d'una lectura pública a una lectura privada, i la lectura pública volia dir control de la informació. Un llegia i sabia què és el que els altres rebien, i en canvi la lectura privada volia dir que cadascú triava què llegia, i per tant cadascú decidia què pensava, quan a la seva tomba el pobre Savino de Germati li van posar inventor de les ulleres. Déu li perdoni el seu pecat. O sigui, imagineu-vos com anaven les coses en un altre moment. Ara estem fent apologia de la lectura i en altres moments l'ha estat ben denostada, en aquest sentit, la lectura. L'impacte tecnològic també afecta la informació, també afecta, lògicament, a la lectura i a la capacitat de lectura. Hem vist tota aquesta producció d'informació. Qui és capaç de reaccionar a tot això llegint i, per tant, coneixent tot aquest volum d'informació? Estem literalment desbordats ja per la quantitat d'informació. Per tant, el quid de la cosa ja no és l'accés a la informació. El quid de la cosa és com hi accedim a aquesta informació.
Perquè si nosaltres, hi ha estudis que demostren que busquem la informació a Google. Google s'ha convertit en el gran embut per passar del dubte a la informació. A qualsevol nivell, no només en una classe universitària, en una conversa, ai tal, qui va guanyar l'Òscar l'any no sé què, amb no sé què? Entres a Google, Òscar, any tal, actor principal, pum. Què costa, dècimes de segon, tenir accés a aquesta informació que busques? Si haguéssim d'anar a la biblioteca, primer ens hauríem de desplaçar a un lloc físic, hauríem d'obrir els calaixos, començar a mirar categories, autors, el 02.hb, que dius, què és això? Has d'anar a buscar un lloc amb 02.hb, has d'anar allà, has de pujar pisos, has de baixar pisos, o has d'escriure cosetes, has de donar un resguard, has d'esperar un temps, t'han de portar el llibre. Fixeu-vos que és una operació d'una sofisticació extraordinària. I en canvi Google és fer clic, clac, immediatament. Ara bé, tot el que trobem és informació? No. Els volums d'informació són enormes. Ara els volums d'informació qualificada no són tan enormes. A Google s'hi pot trobar de tot. Hi ha moltes coses bones, com a tot arreu, i hi ha moltes coses que no tenen el menor interès. Per tant, una vegada més, com discernirem amb criteri? O sigui, com podem saber si ens estan donant una informació que és vàlida o no? Perquè haurem de tenir elements per poder-ho fer. Els estudis demostren que quan mirem a Google, allà on dirigim els nostres ulls, ara fan estudis d'eye tracking per saber a on dirigim la nostra mirada, són les tres primeres entrades de dalt i a la dreta. El món reduït a tres primeres entrades. Fixeu-vos el que això representa. On ara ens han posat la publicitat a Google? A dalt i a la dreta. Us hi fixeu? Moltes vegades hi ha gent que entra en la zona aquella blaveta, blaveta o verda, segons els ordinadors, que és la primera part de dalt, que és on ara, com que Google és un servidor, un sistema d'informació que es retroalimenta amb la quantitat de cerques que es fan, amb els ítems que es cerquen i amb el anar cribant i anar comparant aquesta informació, quan tu estàs buscant hotel no sé què tal, a dalt et surt hotel tal, a Bookings, per exemple, o a qualsevol altre TripAdvisor o el que sigui. Perquè instintivament anem a les tres primeres entrades. Us hi fixeu? I ara és on aquí han col·locat la publicitat. Per tant, vol dir, la informació està aquí, és molt fàcil accedir-hi, però clar, hem de saber discriminar-la també, aquesta informació. Tot s'ha globalitzat i tot s'ha mediatitzat, efectivament. És aquest el canvi. Fa uns anys hi havia aquest vídeo, no sé si heu vist, de possible o probable, que explicava com podria ser el món en el futur més immediat. Era un món abans de tenir les tablets i era un món abans de tenir la geolocalització. Llavors explicava una història d'una parella en què ell era un escriptor i estava acabant el seu llibre. I està acabant el seu llibre i té allà un mega ordinador, una mega pantalla a casa seva, i ell acaba maquetant el llibre, pràcticament tocant aquesta pantalla tàctil de l'ordinador gran, que ara això és una cosa que només es poden fer amb alguns ordinadors, però no amb la majoria. Ara els telèfons, la majoria ja són tàctils, però per exemple els e-books, molta gent vol fer així per tocar-ho i n'hi ha molts que no són tàctils. O sigui que fixeu-vos com en molt poc temps incorporem coses com si sempre haguessin hagut de ser així i abans, fins fa molt poc, tu ja podies tocar la pantalla, que la pantalla plim, tant li feia que tu la toquessis, no reaccionava a la pantalla. I en canvi ara sembla que tot ho haguem de poder tocar. Doncs molt bé, ell acaba maquetant el llibre i diu, molt bé, ara com que he estat molt de temps ocupat fent el llibre, ens anirem a celebrar-ho, anirem a Bruixes i farem aquesta escapada de cap de setmana, i agafen un bitllet de tren, tots tenen com una mena de cosa així, com si fos un iPad, que era abans la letra, perquè no existien encara els iPads, I llavors fan així i tenen com doble pantalla, no una, dues, I aleshores van pel món, diu, tu agafa't els bitllets i jo agafo l'hotel, i reserven tal, i quan van anar al tren, diu ell, ara envio el llibre a l'editor, a veure què li sembla. Pum, i se'n va el llibre cap a l'editor. I aleshores l'editor, rebut, no sé què, tal. Té molt bona pinta. Propostes de portada, i li envia tres propostes de portada. I ell toca quatre coses, aquesta, pim. I clar, com si fos pim, pam, pum, fuego, això ràpidament. Ara anem cap al tren, i a veure què veurem a Bruixes quan hi arribem. Veurem això. I aquí doncs tenen la llista dels llocs que veuran, tal i qual. I quan arriben a Bruixes van amb el seu d'allò i diuen, molt bé, el GPS, aquí hem de fer aquesta ruta, tal.
allà veig una gàrgola, és molt lluny aquesta gàrgola. Ensenya la tablet a la gàrgola, captura la gàrgola, ah, llavors la pot veure en detall, pot... bueno, una cosa així molt espectacular. I es deia, possible o probable? El vídeo aquest es diu així. A una velocitat increïble hem passat del probable al possible. O sigui, que això que es veia com una cosa, això serà impossible. I avui en dia veus que la gent està en els llocs i està mirant coses, les mira aquí, en lloc de mirar-les a la realitat, perquè aquí ho pot veure amb més detall i pot veure amb més coses que no pas el que li servirien els ulls per mirar la pintura de torn, a qualsevol lloc. La Capella Sixtina, doncs estàs a baix i mires amunt, veus el què. Però si vols veure el detall, el veus molt millor en la teva màquina amb tota la precisió que això representa. O sigui que fixeu-vos com ha anat canviant de manera accelerada perquè apareixen nous dispositius. I aleshores, quan apareixen els nous dispositius, immediatament apareix la cosa de dir, bueno, però com seran això? I se'ls condemna, es mata molt el missatger. Ens sembla que ens preocupi més el continent que no pas el contingut. I si estem parlant de llegir, ens hauria d'emportar més el contingut que no pas el continent. Hi ha tota la mena de dispositius. Quina és la crítica que es fa ara en les tablets respecte al llibre? Que són dures. I resulta que ara tothom volia tapa tova. Quan va aparèixer la tapa tova, els llibres de tapa tova, era com un demèrit. Tan publicat amb tapa tova. Oh, has caigut molt baix. Tan publicat amb tapa tova. Per què? La hardcover era com el Nova Mas, els llibres rígids, durs, grans, i quan apareixien els llibres de butxaca, petits, tous, era com un demèrit. Ara això, que és rígid, que és hardcore en aquest sentit, ara no. Ara resulta que volem que siguin tous. Bé, doncs aquí és gran, ja estan preparant el Twent, que és aquest twist and bend, que seran tous i llavors semblarà com els llibres. Bé, no sé jo quina utilitat els donarem, però és igual, perquè la tecnologia sempre va un pas per endavant. És a dir, sempre hi ha algú que inventarà això que es vulgui veure com a futur. Vivim en una societat de pantalles, en aquesta mena de pantallocràcia, és el signe del nostre temps, o sigui, podem fer el que vulguem, podem lamentar-nos o no, però és el que és a dir, que en aquest sentit el que tenim és que vivim en un context en què la nostra vida és multipantalla. Ens llevem i mirem l'horari, l'hora, en el despertador, o mirem l'horari en el mòbil, i anem a la tele, ens anem a la tele i veiem les notícies a la tele, i sortim i tenim el GPS en el cotxe que li diem on hem d'anar, o continuem veient el correu electrònic en el mòbil, arribem i ens anem a l'ordinador i ens posem a veure l'ordinador, o anem a classe i ens anem a la pissarra electrònica, o sigui, la nostra vida transcorre entre pantalles, i això és un fet, per tant, més que anar-hi en contra, probablement ens hauríem de liar amb aquesta condició de multipantalla, perquè tots els artefactes, ordinadors, telèfons, iPhones, iPads, readers, el que vulguem, són aquestes pantalles globals en les quals passa la nostra vida en totes les seves dimensions. Ahir vèiem com el present ja permetia fer el que us ensenyava amb el llibre, en aquest cas concret, del Toy Story, de l'aplicació per iPad. Això ens acara a la textualitat digital, a com els textos digitals són textos mutants, maleables, mòbils. Són textos que hi ha la doble etimologia del teixir i del mostrar. El que hi ha al darrere de la pantalla, els zeros i els uns que nosaltres no veiem, i els que apareixen davant de la pantalla. Aquí també tenim un d'aquests vídeos en què se'ns ensenya com el text és lineal i què representa la multilinearitat. Perquè la multilinearitat, evidentment, mentre nosaltres llegim amb els ulls, tota la lectura és lineal, no pot ser de cap altra manera. Però quan parlem de la multilinearitat o parlem que s'ha trencat la linearitat, què volem dir exactament? Se'ns diu que el text és lineal, que només és unilineal. I això és així quan està escrit en paper. El text digital és diferent, és més flexible, és mòbil, és per sobre de tot hiper. L'hipertext és el que pot enllaçar. Aquí, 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 a altres llocs, virtualment a qualsevol lloc, a qualsevol lloc virtual. Com és el text digital? Les webs eren amb HTML.
I l'HTML definia l'estructura d'un document web. Era un element estructural que es referia a aquesta arquitectura del text. Un element estructural que llistava ítems. L'HTML es va anar expandint i s'hi van anar incorporant altres elements. Símbols que fem servir, la B per bold, la I per les cursives. El text digital ens permet separar la forma i el contingut. I l'XML, que és el que és posterior a l'HTML, permetia fer això. No defineix la forma, sinó que només defineix el contingut. El que fa és etiquetar, descriure allò que posem. I virtualment, tots els elements del document queden enllaçats. Descriu el continent, no descriu la forma. Per tant, la informació pot ser exportada amb independència de la forma. I aquí ens ensenya com s'exporta la mateixa informació a diversos blocs diferents, per exemple. Clar, si separem la forma del contingut, ja no cal que sapiguem com és aquest contingut digital. Fer un blog abans o fer-lo ara, ara aquí ens han ensenyat com en tres passos tenim un blog fet. Perquè ja no cal que sapiguem els codis HTML, sinó que s'ha separat el contingut de la forma. A YouTube contínuament s'estan penjant continguts, sense que sigui difícil, perquè s'ha automatitzat el procés. A Flickr, l'XML permet aquest intercanvi de dates, i llavors de dades. I per tant es poden barrejar i combinar aquestes dades. Qui organitzarà tot aquest cabal d'informació? Les tags, la manera d'etiquetar. És molt important quan es treballa a la web tenir clares les etiquetes. Nosaltres ho farem, tu ho faràs, tots ho farem, tots ho fem diàriament. Anem creant tots junts una gran base de dades a la web, perquè la web és diferent, perquè nosaltres som la web. Quan publiquem imatges, paraules, cada vegada que estem fent un enllaç estem ensenyant una idea. I aquí ens diu quantes vegades estem clicant informació. La màquina som nosaltres, ens està utilitzant a nosaltres, som nosaltres. El text digital ja no només és enllaçar informació, la web només és enllaçar informació, sinó que enllaça persones. Persones que comparteixen, que creen i que retroalimenten aquesta informació a la xarxa. Necessitem repensar algunes coses, com el copyright, com l'autoria, com la identitat, com l'ètica, com l'estètica, com la retòrica, com la governança, com la privacitat, o el comerç, l'amor, la família, nosaltres. Hem de repensar-ho tot. Aquest volum d'informació tan extraordinari el que ens ajuda és a veure com de diferent poden arribar a ser les coses. Les textualitats electròniques són aquests textos fets per la xarxa, fets per tot el tipus de tecnologies digitals. És una textualitat que, fixeu-vos, que des d'un punt de vista literari, quan diem literature, és com si la paraula art estigués col·locada en l'interior de la paraula, del concepte de literatura. I com ha teoritzat un Espen Arseth, un teòric que viu a Noruega, tenim aquest concepte de literatura ergòdica. És una literatura que requereix d'un esforç per avançar en el camí de lectura. Vèiem ahir que hi havia aquella obra de la Dina Larsen. Què fèiem quan la llegíem? Fèiem nosaltres coses o esperàvem que les coses passessin? El text no és evident. El text necessita d'una manipulació perquè emergeixi. Cal que sapiguem com llegir aquesta nova literatura, com relacionar-nos-hi. I hi ha diversos aspectes que marquen aquesta relació amb aquestes noves textualitats electròniques. La seva complexitat podria ser el fil conductor, però hi ha una complexitat física. Com és aquesta literatura? En quins formats la trobem?
qui l'escriu, perquè a vegades és una cooperació, no només entre la figura de l'autor i el lector, o altres lectors, o altres autors, cooperativament, com se'ns ha ensenyat als vídeos, sinó també moltes vegades la cooperació entre la persona i la màquina. Recordeu ahir aquell exemple de l'Eugenio Tiseli de la poesia assistida per computador. És a dir, a partir de quin moment no hi ha un intercanvi tan gran entre tots dos aspectes, la complexitat autorial humana o la que prové de la màquina. La complexitat tipològica, quin tipus de literatura és aquest? I sobretot, la més important, la que requereix d'una formació més forta, és la complexitat perceptiva. Fixeu-vos aquesta vinyeta de Forges, una nena que està dient, toma, ahí va, cuidado, que le cogen, ui! I el nen li diu, jo, qué videoconsola más chuli, de qué marca es? I la nena diu, libro. Marca libro. Volem dir, per què només ens ho podem passar bé? O per què sembla que avui en dia només ens ho puguem passar bé amb videoconsoles? Els llibres també són llocs on poder-ho passar bé. I en aquest cas la vinyeta ho mostra amb aquest sentit de l'humor. Clar, el que nosaltres hem de pensar és, amb tots aquests artefactes, com es produeix l'acte de lectura? Quines són les normes d'ús d'aquestes obres? Un llibre sempre es llegeix de la mateixa manera. Hi haurà la dificultat d'entendre o no entendre-ho, però el mecanisme és sempre el mateix. No trobem els llibres i a la primera pàgina diu, benvolgut lector, ara si vol accedir vostè a aquest llibre, comenci a passar les pàgines i miri i giri els ulls d'esquerra a dreta, de dalt a baix, i vagi... No, no, perquè diríem, però què està dient? El mecanisme de lectura sempre és el mateix. Amb aquestes obres el mecanisme de lectura és diferent en cada una d'aquestes obres. I això requereix una nova lògica de lectura, una nova manera de relacionar-nos amb el text. I ara volia mostrar-vos un exemple d'una obra que ha sortit encara no té un mes, que és una aplicació que és una aplicació per iPad d'un autor de literatura digital que es diu Eric Lawyer. A veure si aconsegueixo que ho veieu. Ho veieu, sí? Ja. Aquí tenim l'obra de l'Eric Lawyer, que es diu Strange Rain. I Strange Rain, aquesta aplicació per iPad, converteix l'iPad, o també l'iPhone o l'iPod, en un tros de cel en un dia de pluja. Nosaltres quan hi entrem, sentiu ara una mica el soroll de l'aigua, i tenim aquí un tros de cel amb la pluja, que sembla que vagi caient, veieu les gotes que van caient a la pantalla. Ahir vam veure el Draw Stars, aquell que tiririn, tiririn, i anàvem fent les estrelles i podíem escriure i podíem fer composicions que podien ser després susceptibles de ser petits quadres, I després veiem el Gravitarium, aquell, allò dels dits, de tocar els dits i relaxar-se i canviar formes i tot. Inspirant-se en aquestes dues aplicacions, no ho ha dit ell, però és segur, perquè si es coneixen mínimament aquestes dues aplicacions es veu que Strange Rain parteix d'aquí, fa una obra a l'estil d'un cal·ligrama de Apollinaire com Il Pleut que teniu aquí. Ah, ara no el veieu, l'Il Pleut. Bé, un moment. Veieu l'Il Pleut aquí dalt? El poema, que és un cal·ligrama en el qual Apollinaire parla de la pluja, diu plou, i les lletres plouen. Les lletres estan en una disposició que permet veure com una cortina d'aigua, com uns ratjos d'aigua que cauen i el text està plovent, d'alguna manera. L'Eric Lawyer s'inspira en això per crear una aplicació de pluja textual en tres modes diferents. Wordless, sense paraules, whispers, només amb un xiu-xiueig de paraules, o una història. I nosaltres som els coreògrafs d'aquesta mena de dansa textual amb les paraules. Nosaltres, amb els nostres dits, fem una mena de melodia tàctil en la qual anem escampant la pluja per la pantalla i anem generant aquesta escriptura a partir de la nostra intervenció en el text, que ja no és el text, sinó que és un tros de cel en un dia de pluja. Per tant, és una aplicació que abans de començar l'autor ja diu, jo no estic dient que això sigui un text literari, jo he escrit un text que l'he portat en aquesta aplicació i ara veurem quin és el resultat de lectura, sinó que diu que s'ha distret i ha fet una diversió relaxant.
utilitzant aquella idea d'ahir de les draw stars i del gravitarium. Després veurem altres interaccions creatives. Ara tornem a l'obra perquè la pugueu veure en moviment. Agafem la del xiu-xiuets. Si jo toco la pantalla, veieu que ja faig una melodia tàctil, eh? Segons allà on desplaço la mà, se senten notes diferents i és la pluja, eh? La que ve, i jo puc, si apreto, surten paraules, ho veieu? I si em bellugo, faig que les paraules vagin sortint al ritme de la música i jo porto la pluja cap on tinc el meu dit. Anem a la part més complexa, que és la de la història. Deixo la primera part perquè només és aquell joc amb la pluja i portar la pluja d'una banda cap a l'altra, que seria l'estil del gravitarium que vam veure ahir. Hi ha un tutorial, eh, per l'obra abans de començar, jo ja us l'estalvio perquè jo ja la conec. Quan toquem, anem tenint els pensaments fragmentaris de l'individu del qual és aquesta història. Té un problema i anem accedint als seus pensaments cada vegada que nosaltres toquem a la pantalla. Veieu que és com un fluir de la consciència, a mesura que jo vaig desplaçant, com van canviant els seus pensaments o com els arrossego i es van modificant. Veieu que passen de negre a blanc, a negre. Però què passa si ho vaig tocant? Heu vist que he dit no, no torno cap a dins encara. La història, jo ara us la resumeixo, diríem, perquè no podem llegir. Això us ensenyo com a artefacte, eh? No us ho ensenyo des del punt de vista literari perquè no tenim temps de fer aquest acte de lectura. Nosaltres anem sabent què és el que li passa. I aquest noi té un problema important, ha anat a veure la seva germana i és un dia de pluja i està tan agobiat i té tantes tribulacions que decideix sortir un moment a la banda de darrere del jardí de la germana i deixar-se empapar, eh, per la pluja, deixar-se xupar i estar allà intentant pensar, que és on anem tenint tots aquests pensaments, i al final d'aquest procés de lectura, si ell ja ha reflexionat prou i ha arribat a una conclusió, torna a entrar, és a dir, deixa de mullar-se i torna a entrar. Però ara aquí encara ens ha dit que no torno cap a dins encara. Encara té, eh? Vol que encara el facis pensar, el facis evolucionar més. L'experiència de posar-se això al cap i mirar amunt és com si t'estigués plovent a sobre, però és una pluja seca perquè no et cau. Però el raig i el so és ben bé com si això, com si tinguessis al damunt, doncs, un tros de pluja seca. O sigui que l'experiència, com a experiència de lectura, fixeu-vos que ens posa en joc les possibilitats tècniques d'una banda i l'exploració de fins a quin punt això ens pot servir per explicar una història. Altres interaccions creatives que valen la pena tenir present podrien ser aquesta peça d'un artista digital que es diu Nicolas Claus, que en un determinat moment diu que va canviar els pinzells, les brotxes, per als píxels. I aleshores el que fa és crear una peça en la qual nosaltres som directors d'orquestra, músics, ballarins i coreògrafs. O sigui, nosaltres, quan entrem en el seu legato, ens disposem a accedir a aquesta petita rajoleta, on aquest petit món al qual ell ens convida a entrar, i llavors nosaltres hem de saber qui som i què fem. Entrem en el seu legato i som aquest personatge. Jo sóc aquesta, veieu que em bellugo? Sóc la del centre, i veus? Què està passant ara aquí? Això és una altra cosa, això és el del el possible i el probable. Ah, que m'està guardant els enllaços d'ahir. Bueno, espereu, eh? Està guardant els enllaços d'ahir. Jo sóc aquest, i veieu que si jo estic aquí, en aquesta zona d'aquí, només hi ha la melodia principal. Si jo no toco res, la música sempre és la mateixa. I si jo ara em començo a desplaçar, puc fer o música o soroll, depèn d'on em vagi
movent, perquè estaré posant en marxa altres instruments de l'orquestra. I si em poso a ballar amb els altres, faré també una coreografia determinada. Ara a veure si sortirà la música o no. Entro una mica tard, perquè aquí el retorn de la xarxa no és molt bo i no anem en el ritme, Jo faig la meva pròpia música, d'això del legato, sempre toco la meva música. Veieu que podem arribar a sincronitzar els moviments? Bueno. Evidentment, és només una manera de veure fins a quin punt podem anar construint una melodia, en aquest cas, fent de músics, directors d'orquestra, coreògrafs o ballarins, en funció com ens displacem. És a dir, la nostra intervenció en el text acaba generant una cosa o una altra. Si això ho fa algú altre que no sap com se sentiria nyigo, tots els sorolls diferents, perquè s'ha de tractar de trobar una harmonia, i això ho descobreixes bellugant-te al mig del text. Hi ha noves formes narratològiques en aquest context. Ara hem vist la de l'Strange Rain, per observar si en aquest cas les exploracions que fem lúdiques amb la pluja ens permeten d'explicar una història en la que anem accedint de manera fragmentària als pensaments del protagonista. Seguint aquest mateix model, que fixeu-vos que és un model de formació clàssica, perquè és una d'inspiració d'avantguardista, agafant Apollinaire, hi ha altres obres com el text Rain o Gold d'Orit Kruglansky, en el qual s'utilitza aquesta dimensió de la pluja, un text que plou o una pluja textual. Ara veurem un moment d'aquesta pluja textual de la Camille Lutterbach i la Romy Abick, que és una instal·lació que jo vaig tenir ocasió de veure a Brown University en un espai. Però cada vegada, si m'ha de carregar tot el que ja hem vist, serà una miqueta pesat. Ara. Veureu només un petit moment en què el que nosaltres veiem és una pluja textual. Text, rain. Un text que plou. I és aquesta una instal·lació a la qual nosaltres veiem, passem per davant d'una pantalla i la pantalla ens captura. Estem davant de la pantalla i veiem com a sobre el nostre cap van caient lletres, que evidentment no estan caient a sobre nostre, sinó que cauen a sobre la pantalla. L'únic que la pantalla ens ha capturat i nosaltres ja formem part de la pantalla. I fixeu-vos què fem. Si movem coses, el text reacciona al nostre moviment. Veieu aquí un text que és mantejat, per dir-ho d'alguna manera. I aquestes lletres que cauen, nosaltres podem interactuar-hi, movent-nos-hi, triant-les, les lletres, i fent-les venir cap a on nosaltres volem i construint, escrivint nous textos. O fixeu-vos aquí en un paraigua recollint aquesta pluja textual al revés. Veieu com estan agafant lletres o paraules, construint. Face, i es posa la paraula face al costat de la seva cara. El poema que cau originalment és un poema sobre el cos, el llenguatge. Aquest és el poema que cau. Aquest és el poema fet abans que caigui, diríem, abans que sigui plogut, abans que plogui a sobre dels caps, dels cossos de les persones. I aquest poema que plou, fixeu-vos, podem fer una mena de dansa textual amb el poema. Fixeu-vos aquesta noia com va bellugant les lletres i les lletres ballen amb la seva mà. Estèticament és d'una bellesa increïble i practicar-ho és preciós. O sigui, aquesta pluja textual de posar-se aquí i sentir-ho és diferent de la de les lletres que et plouen i sembla que t'estiguin acaronant, que et passin pel costat. Bé, només us volia mostrar com a una instal·lació que el que ens mostra és aquesta pluja textual, aquest text que cau, i que presenta sobretot un problema de
dir, bueno, però què és això que plou? Això és una obra d'art o és una obra... Hi ha lletres, per tant, quan hi ha lletres se salten totes les alarmes. Però això és literatura o no és literatura? I l'autora diu, aquí jo he posat un poema que és d'un autor jueu que li interessa pel contingut i aquest és el que cau. Si el que estigués caient aquí fos Dante, seria literatura o no? On és la literatura? Canvia la literatura en funció del suport en el qual la trobem? És a dir, si trobem Dante dins un llibre, és literatura perquè és Dante dins l'objecte llibre, però si Dante estigués caient aquí, seria literatura o no en funció de com és rebut? Fixeu-vos que és una pregunta que ens situa en el centre de la reflexió, on és la literatura? I si la literatura és en funció de la forma que adopta? Perquè ara estan apareixent tot un altre conjunt de formes textuals i hem de saber com denominar-les i sobretot com llegir-les. En aquest cas, la pluja de la Orit Kruglansky, aquesta altra autora, el que ens fa és, agafant la imatge clàssica de la pluja daurada de Zeus sobre Dànae, la pluja daurada que va fer Zeus per posseir Dànae, agafa un quadrat i utilitzant aquesta idea dels souvenirs aquells que veiem a Londres i hi ha la neu i veiem un autobús que, sabeu, aquells souvenirs líquids que fas així, sacseges, ella t'agafa aquest quadrat on hi ha moltes U's. Veieu que hi ha moltes U's? I en un moment determinat hi ha un I, hi ha una jo. La U és you i l'I és jo. El jo és la Dànae. I el you és Zeus, que plou, és la pluja daurada de Zeus sobre Dànae. Llavors, quan nosaltres sacsegem el poema, que només té una i i aquestes moltes us, que representa el jo i el tu, que és el tu de Zeus que plou sobre ella, quan el sacsegem, sentim els versos del poema. Només els sentim mentre les lletres van caient. Quan van caient, a l'estil, ja us dic, a l'estil de... de les pluges, de les neus, d'aquests souvenirs. Per tant, fixeu-vos com també és un tipus de text en el qual el poema és únic i exclusivament oral. El sentim nosaltres mentre van caient aquestes diverses U. I per tant, segons com ho sacsegem, amb més força o amb menys força, cauen d'una determinada manera o no. Tenim a la pàgina d'Armeneia un espai dedicat a l'Orit Kruglansky. Aquesta, dins de l'antologia de literatura digital hi ha una pàgina dedicada a l'Orit Kruglansky. I aquí és on podeu trobar també aquesta, igual que altres obres. Hi ha diverses obres que utilitzen el fil conductor de l'aigua per mostrar-nos, no?, com és aquesta nova textualitat electrònica. Hi ha obres com aquestes de Julius Prop, que és una aigua que escriu, cauen gotes d'aigua i quan estan caient les gotes d'aigua nosaltres podem llegir algunes paraules. Aquestes gotes d'aigua que van plovent paraules les estan agafant en aquest moment les paraules de les cerques dels principals cercadors de Google i per tant és una manera de veure per índex de freqüència sobre què s'està fent cerques en un moment determinat i llavors això és una escriptura només aquàtica del que en aquest moment s'està produint amb més freqüència en tots els cercadors del món. O l'Sleeping Glimpse, que és una altra obra de la Stephanie Strickland, on l'aigua és la que llegeix un poema. Diverses gravacions de les zones de diversos rius i diversos llacs i oceans als Estats Units, el que fan és la cadència d'aquesta aigua és la que va llegint un poema, i el poema és llegit per l'aigua. Bueno, algunes d'aquestes obres les teniu en aquesta referència de la pàgina web. Jo avançaré, seguiré avançant perquè tinc encara moltes coses per dir-vos. Aquesta és aquesta obra de l'Sleeping Glimpse de la Stephanie Strickland que us deia. I ara, per exemple, podrem veure un moment d'aquesta aigua que llegeix el poema i que ara aquí no s'aprecia perquè és una captura de pantalla i fa que s'està llegint el poema i a cop i volta ve una onada i te l'explota. I les lletres comencen a desaparèixer en totes les direccions. La Belén Gatxé també va fer, utilitzant poemes d'altres escriptors en paper o analògics, va fer els poemes d'aigua. I els poemes d'aigua són poemes en els quals el que passa és que tu pots llegir així com si estiguessis en un llibre i apareixen dues piques. Llavors tu cliques i de l'aigua de la pica surt un poema i s'escola. Va fent drrrr i finalment se'n va. I els poemes que cauen, que plouen, que desapareixen, són poemes de Mallarmé, de Rimbaud, de Baudelaire, són poemes de la història de la literatura que parlen de l'aigua, i aquí, quan obrim les aixetes treuen una aigua poètica, diríem, que és aquesta aigua que es va llegint i que va baixant. També en aquesta obra de Leo Marinho o Adela Vara, també llegim una obra
Ah, clar, és que jo no us les estic ensenyant i la literatura digital, si no s'ensenya, és una mica difícil d'entendre-la, eh? Però si entrem a l'obra de Leo Geo, per exemple, ai. Espereu que la torno a carregar perquè hi havia el commutador. Us hi fixeu, aquesta pàgina d'aquests autors, per exemple, de Leo Geo, que tenen aquest univers com textual, i fixeu-vos què posa aquí. Best View, no amb Microsoft Explorer, o amb Mozilla, o amb Safari, amb curiositat. Diu, millor si tu mires, i sembla que t'hagi de dir una resolució de la màquina, i en realitat et diu, millor si tu mires amb curiositat. I aleshores anem a veure aquesta, de l'aigua dels trets de reflexos en el Mar Negre. Ho veieu que quan volem llegir, en realitat desfem el text? Ens hem d'apartar per veure'l, perquè l'aigua es quedi quieta com en una font, diríem. Si el toquem i volem llegir, se'ns desfà. És com l'antítesi del poema de la Dina Larsen, que quan el toquem comença el poema, aquí quan el llegim, el desfem, ho veieu? Veieu que l'operació de lectura aquí és una operació en què cada intervenció que nosaltres fem va fent avançar la lectura, però al mateix temps ens la desfà, perquè l'aigua és la tela, diríem, on s'escriu. Bé, és igual, són diversos exemples que us voldria anar ensenyant. Si fem el canvi de considerar els textos, què els passa quan viatgen cap a la tecnologia, hem de tenir molt present quina és la consideració que hem de tenir sobre la tecnologia i els seus usos. Oscar Wilde, en el seu moment, va fer una conferència en la qual parlava de l'opinió que li mereixien els desenvolupaments tecnològics de la seva època. I deia, són fantàstics, són estupendos, però no olvidéis que su valor está enteramente en la nobleza de los usos que se les den, en la nobleza de espíritu con que se empleen, però no en les coses en si mismas. Perquè moltes vegades el discurs sobre allò que és tecnològic és un discurs buit, en què la tecnofília és bona per ella mateixa, la tecnologia és bona per ella mateixa, i la tecnologia és una eina, i som nosaltres que hem de fer-li fer coses a l'eina, i li podem fer coses bones o li podem fer coses que no tinguin el menor interès. Si nosaltres veiem un senyor gran amb un bastó, i veiem un senyor amb un bastó, diríem, oh, que bé, quina feina més lloable que fa aquest bastó, que ajuda a caminar aquest home, que ja no té forces. Si immediatament aquell senyor s'aixeca i agafa el bastó i ens comença a tonyinar, i ens fa un cop, direm, ostres, el bastó aquest és una arma, no? Què és el bastó? Una ajuda per caminar o és una arma per tonyinar algú? Home, és que potencialment és totes dues coses, depèn de la bona voluntat de la persona que ho faci servir, no? Doncs la tecnologia igual, per ella mateixa és neutra, som nosaltres que decidim què fem amb ella, i podem fer coses positives o podem fer, òbviament, coses que no tinguin el menor interès. I el seu exemple, l'exemple que dona Oscar Wilde, és explícit, diu, és sin duda una gran ventaja hablar por teléfono con un hombre de las antípodas, amb algú que està a l'altra banda del món. Diu, però la ventaja està completament en funció del valor de lo que los dos hombres se tienen que decir. Si uno sencillamente vocea calumnias a través de un tubo y el otro susurra tonterías por un cable, no creáis que a ninguno le ha beneficiado mucho el invento. És a dir, clar, si tenim el telèfon o tenim qualsevol cosa per comunicar-nos i dir coses que valguin la pena, molt. Ara, si has de dir cul d'olla a l'altre que està a les antípodes, doncs clar, no serveix per res. O sigui que també la valoració sobre la tecnologia ha de ser feta d'una manera desacomplexada, sense prejudicis, però al mateix temps tampoc ser per unes grans expectatives. La tecnologia serveix per allò que nosaltres li donem a l'ús. I en aquest cas s'ha utilitzat moltes vegades la tecnologia com un substitutori de la diversió, o com un introductori de la diversió a l'aula, per exemple. Sembla que les coses, si són ja-ja-ja, ju-ju-ju, són més passadores pels estudiants, i en canvi si són serioses i són tot, tiren enrere. Segurament en aquesta consideració hi ha una part certa. Evidentment, si hem de fer les coses, millor que les fem amb un mínim d'alegria a la vida, oi? Perquè fer-les les haurem de fer igual, per tant, millor que ens ho passem el millor possible. Sense que això vulgui dir banalitzar la idea, trivialitzar la idea de la diversió. La fan theory, la teoria sobre l'entreteniment, diríem, és una teoria que en el seu origen
és una teoria interessant que ens ajuda a repensar com fem les coses per intentar introduir-hi elements que proporcionin una certa diversió. Ara bé, en aquest cas, la conseqüència que pot acabar donant en la docència és que si tot allò que fem ha de ser divertit, no podem fer ja res que no sigui, diríem, divertit. I clar, jo no sé com s'ho fan per ensenyar les arrels quadrades d'una manera divertida. Ara a mi, divertit com ho va ensenyar, no m'ho sembla gaire. Eh? I llegint, doncs clar, jo si ensenyo a llegir l'Èdip Rei de Sòfocles, jo m'ho passo bomba. Ara, ja, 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 ju, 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 poc en l'Èdip Rei de Sòfocles. Eh? Perquè és algú que es casa amb la seva mare, mata el seu pare, es treu els ulls, li prohibeix veure les filles, l'expulsen de la terra... O sigui, clar, molt divertit, evidentment que no ho és. Ara hem de reivindicar un ús del concepte de diversió que va més enllà del ja-ja-ja-ju-ju-ju, sinó hem de parlar de plaer estètic, hem de parlar del que és l'entreteniment en una dimensió forta, no vinculada només a l'humor o vinculada a una diversió molt superficial. En aquest cas, l'exemple que us posava aquí d'aquesta boca de metro que veieu amb un piano és un exemple que van fer els països nòrdics. Van observar que els hàbits de la població feien que la gent no utilitzés les escales, només utilitzés les escales mecàniques per sortir dels metros i dels passos subterranis. I aleshores, les escales mecàniques, que a més són molt més petites, normalment, que les escales convencionals, sempre estaven en grans aglomeracions i a les altres no hi havia ningú. Però la gent li feia mandra pujar les escales, cosa perfectament comprensible, oi? Perquè ens en fa tots. Molt bé. I penses, si pots pujar per les escales mecàniques, per què hauries de caminar? No? Que és la reflexió que ens fem tots. Com que van voler millorar els usos a la salut, diríem, de la població, van pensar en una estratègia d'autora de la Fan Theory. Què van fer? De nit, en una estació, a Copenhague, van instal·lar un piano, tàctil així, a les escales. Van utilitzar la imatge de les escales com, no?, un teclat de piano desplegat. I l'endemà de matí van posar unes càmeres. I l'endemà de matí els primers usuaris de l'estació anaven a pujar per les escales, però pensaven... Què és això? I si fos un piano, no? Que és el que sembla. I aleshores anaven i posaven el primer peu. Cling, sonava una música. Ah, cling, sonava una música. Cling, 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 i pujaven i baixaven i feien una música i pujaven les escales a peu i no pujaven les escales mecàniques. I es va, la gravació, aquest vídeo a YouTube, doncs la gravació, el que es veu és això, no? Com la gent deixa de pujar per les escales mecàniques i salten, hi ha gent, nens que fan tun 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 les cançonetes així i van saltant, o sigui, es cansen una barbaritat, fan un exercici espectacular, hi ha unes aglomeracions increïbles en la zona on ara hi ha el piano, eh? I per tant, van aconseguir fer-ho amb alegria, fer un canvi d'hàbit que era saludable per la població, perquè exercitaven el cos, etc. I ho feien, doncs, bueno, habitualment, perquè s'han d'entrar i sortir de les boques de metres diverses vegades al dia, i aleshores ho feien d'una doncs, manera alegre, perquè encara que després del factor novetat, que evidentment després d'uns dies doncs, ja estava incorporat, la idea de pujar fent la música, fent tun-tun-tun, era una manera més agradable al fet de pujar. I com a mínim havia fet l'opció analògica, diríem, respecte de la mecànica, més atractiva del que era originalment. Mm? Clar, ara us posava aquí una vinyeta, jo que us estic mostrant algunes obres de literatura digital que generen aquesta dinàmica de la complexitat a l'hora de llegir, i aquesta vinyeta que un nen li torna un llibre a la seva mare i li diu, me he leído el libro de la biblioteca que me cogiste. La mare li diu, ¿y qué te ha parecido? Me ha hecho ver las cosas de un modo muy distinto. Me ha dado mucho que pensar. I la Marta, la mare, tota satisfeta, li diu, ai, me alegro de que te haya gustado. I diu, me está complicando la vida, no me cojas ninguno más. Jo espero que aquesta cata que us he fet, diríem, de literatura digital o de la complexitat lectora de que requereixen aquestes obres a l'hora de llegir, no faci que vosaltres, en lloc de voler continuar, digueu, mira, això és massa complicat i ara vull continuar més. A partir d'ara, fem ara, si voleu, una pausa i continuarem parlant d'algunes estratègies didàctiques d'incorporar la digitalitat a l'ensenyament de literatura, amb algunes mostres dels cursos que jo he fet, on veureu doncs, altres aplicacions possibles d'aquestes transformacions que pateix la paraula i la lectoescriptura a l'era digital. Molt bé, doncs després de la pausa que fer, per continuar tenint energia per encara la recta final,
Fixeu-vos que hem estat parlant tota l'estona de la confrontació del que són hàbits diferents de lectura en formats diferents i el que comporten com a lògiques de lectura. I aleshores fixeu-vos que el debat sobre els dispositius, que és una de les qüestions que en aquest moment té més, presenta més actualitat, quan comparem els textos impresos amb els textos que podem veure en els lectors digitals, en els e-books, en els e-readers, la suposada novetat que han de ser aquests e-books, no? Nosaltres ho mirem i veiem, bueno, doncs és exactament el mateix, no? En un format que en l'altre, no? El debat, ara que us he capturat un article del New York Times, que diu, li agraden els cervells als e-books? Pressuposant que hi ha un canvi neuronal, diríem, en funció de l'activitat que aquests dispositius requereixen de nosaltres. Ahir, recordeu que quan vèiem els diversos exemples de remediació, de portar un text d'un context a un altre, i vèiem el de Television, per exemple, era diferent l'acte de lectura del poema que l'acte de visionat del poema. El poema era el mateix, però l'enriquiment digital que hi havia ajudava a entendre d'una manera més nítida el missatge, que al final era el que hem de descodificar quan estem llegint. Ara aquí es pressuposa que a nous artefactes de lectura, noves activitats mentals. I respecte d'això, hi ha un llibre que es diu Les neurones de la lectura, en què ens ensenya, ens explica en quin lloc del cervell es produeixen aquestes associacions, quin tipus d'activitat cerebral hi ha en funció de la pràctica lectora. Com hi ha una tensió creixent o decreixent en funció del nivell de dificultat del text, a quina banda del cervell es produeixen les operacions de les paraules dites, a les paraules escrites, i ho identifiquen amb tot un conjunt de colors, on es processen les imatges i on es processa el text i de quina manera utilitzar imatges amb text està actualitzant, està fent que treballin zones diverses del cervell de manera simultània. Per tant, si només treballéssim la part lingüística s'estaria produint activitat en una zona del cervell, si només treballéssim la part gràfica, visual, n'hi hauria una altra zona predominant que estaria treballant. Què passa amb mitjans sincrètics, amb mitjans que incorporen, on hi ha una convergència de mitjans en un únic espai, com seria, per exemple, el paradigma del digital, l'hipertext és un text hiper, un text amplificat, un text que, en el qual hi vincules el text, la imatge, el so, el moviment, el vídeo, la interactivitat, tot aquest conjunt possible de possibilitats que dona el text hipertextual, i per tant això està estimulant zones diverses del cervell de manera simultània. Hi ha estudis seriosos fets de sobre com llegim, com acostumem a llegir. I en aquest estudi de Jacob Nicholson, per exemple, ell parlava, i ara us ho posaré només, aquesta és la referència teòrica de l'article, però ara veureu la gràfica. La gràfica és, tenim una visita en duració de segons i el nombre de paraules que hi ha a cada pàgina. I fixeu-vos que la gràfica que ens indica que a més paraules a la pàgina, més temps de lectura hi hem de dedicar. Si nosaltres tenim una pantalla que diu hola, el temps de lectura és mínim. Clar, si hi ha més text, hi hauràs de dedicar. Si hi ha més paraules, paraules és text, hi hauràs de dedicar més temps, no? Perquè les has de llegir, les paraules. Fixeu-vos què passa. Que baixa. És a dir, que quan hi ha més paraules, que teòricament hi hauríem d'estar més temps, en realitat el temps de lectura, o sigui, la quantitat de paraules llegides baixa en picat. És evident que les connexions que produeix l'activitat de la lectura no les produeix les connexions neuronals, em refereixo a un sentit únic i exclusivament físic, no les produeix cap altra activitat. Però també és cert que a cada canvi en allò que llegim hi ha un procés d'adequació cultural, diríem, que comença per ser un procés d'adequació fisiològic. En aquest cas, per exemple, us he portat una captura de pantalla d'un article que diu la velocitat de lectura en la revolució de les paraules quan en els anys 1870 al 1940 es produeix doncs, uns canvis en la tipografia, una homogeneïtzació de la tipografia que fan que llavors es permeti llegir més de pressa del que fins aleshores amb un caos, amb una varietat de formes tipogràfiques més grans, això ralentia el temps de lectura. No sé si heu vist mai aquest vídeo. Us sona aquest vídeo? És un vídeo molt breu que explica una història reversible.
en un context com l'actual, en què sembla que la gent no llegeix, ningú llegeix, llegeix una activitat en descrèdit, que quan la gent agafa un llibre és a última hora de la nit, en el llit, i per tant el llibre fa la funció de la valeriana, i llavors resulta que dius, oh, que bé, tinc molta son avui, agafaré el Canigó de Verdaguer, oh, que bé, entro en els somnis directament, eh? Perquè llegeixo mitja pàgina i ja he quedat anestesiat, i ja entro a dormir i deixo el Canigó aparcat. És a dir, que hem explicat quins són els contextos que fan... no? L'acte de lectura en, el nostre, en la nostra societat hiperaccelerada, doncs una editora de Penguin va dir, bueno, senyors, va agafar els seus editors i va dir, quin és el futur de l'edició? Perquè, efectivament, si tenim nous dispositius, si la gent no llegeix i tal, el nostre negoci se'n va, és a dir, desapareix tal qual el coneixem, i llavors va fer aquest vídeo, aquest vídeo que jo volia compartir també avui amb vosaltres perquè veiéssiu quina és... la història de les coses. Aquest és el final de la publica, del món de l'edició, i els llibres són avorrits, i estan morts. No es pot dir que ens agradi llegir. Als meus amics i a mi no ens agrada la manera com els llibres toquen a les nostres mans. I no és veritat que jo no segueixi les tendències, jo sé el que vull i quan ho veig, i l'envoltori és més important per mi que el contingut. I t'he de dir que el meu nivell d'atenció és massa petit per les grans idees. I no és veritat que jo llegeixi molt i que m'agradi aprendre. A mi m'és igual això. I tu no hauries de pensar mai que a mi m'importa l'entorn, la sostenibilitat. El que jo espero que tu entenguis és que tu has d'obrir els teus ulls als meus valors. I el que a mi m'importa és la Lady Gaga i el que porta, i en realitat m'és igual el que va fer Gandhi el segle passat. I crec que és increïble que ens estiguis escoltant. Ui, és que acabava més de pressa i a mi m'ha acabat amb col·lapso fent la traducció simultània. És que cada vegada va amb més velocitat perquè t'agafi l'atac de nervis mentre ho estàs llegint en una llengua. Si ho estàs llegint i ho estàs traduint alhora, ja el col·lapso mental, el cervell aquell, a mi, puf, ja m'ha petat. Diu, és increïble, em sembla increïble que ens estiguis escoltant, i que el que és important per tu és que ens escoltis, perquè així trobaràs clients pels teus productes. Això, fixeu-vos que és una veu anònima d'una noia jove, com si estigués parlant com a representant de la seva generació, posem per cas, i s'estigués adreçant en aquests responsables de la casa de l'editorial. I que pensis que la teva feina es farà ben feta si nosaltres ens agrada la teva marca. Nosaltres ho farem per tu, a Facebook, en els mòbils, jo i els meus amics. Tu veuràs que el teu mercat s'està morint, Heu sentit el que diu? Tu et penses que el teu mercat està morint-se. I no pensis que hi hagi res que sobrevisqui d'això que tu coneixes del teu mercat. Però nosaltres et farem la feina. Si tu ens escoltes i veus el que ens agrada a nosaltres, nosaltres t'ajudarem amb els nostres mecanismes, diríem Facebook, els mòbils, Nosaltres, vol dir, si a mi m'agrada una cosa, li agradarà a tots els de la meva generació, aquesta manera de comportar-se gregàriament, de que veus els nois amb els pantalons avall i tots els nois porten els pantalons avall, i diu, còmode, còmode, això ho deu ser, i penses, no, no deu ser còmode perquè estan tot el dia pujant-se els pantalons, i cada els hi baixen i els hi pugen, deu ser la fan theory, deu ser que es posen catxes anant pujant i baixant els pantalons, o potser dius, pràctic, ho deu ser, tal, no, perquè es deuen morir, no sé, de fred, l'hivern, si cada vegada tenen la ronyonada, tot a l'aire, tal, però que ho porten tots, i ho porten sistemàticament, perquè es funcionen de manera gregària, de manera col·lectiva, i per tant tots van amb els pantalons avall, i és una marca distintiva, doncs, com si fos una secta, tots han d'anar amb els pantalons avall. El que està dient això és... Els patrons de comportament de jo i la meva generació són aquests, són gregaris, són de grup. I ara li diu, això és el final de la publicació tal qual la coneixem. I ara, el discurs aquest que ha estat, hem arribat fins al final, i al final la sentència de mort ha sigut aquesta, això és el final de la publicació, del món editorial, si no ens interessen els llibres, si ens interessa més el que porta la Lady Gaga i no ens importa gens el que va fer Gandhi, recordeu tot el que s'ha anat dient, i ens agrada més el continent que no pas el contingut, i si la cosa està molt ben embolicada i és molt bonica, millor que no pas el de dintre, que no ens importa. Tot això, diu, it is the end of, de tot això de la publicació, unless, a menys que... I ara, el discurs, les mateixes paraules que hem llegit en un ordre,
descendent, ara el llegirem en un ordre ascendent. I ara veiem a veure què diu aquesta noia. No et pensis que tot s'està morint i que el teu mercat som nosaltres amb els nostres mòbils, a Facebook, i nosaltres ho farem per tu si ens agrada la teva marca. I la teva feina estarà feta si penses els productes pels teus clients. I trobaràs que el que és important per tu és que ens estiguis escoltant. Crec que és increïble el que va fer Gandhi el segle passat. I no m'importa gaire el que porti la Lady Gaga. El que m'importa és que tu tinguis els ulls oberts als meus valors. I el que espero que entenguis és que jo estic conscienciat amb l'entorn i la sostenibilitat. I mai has de pensar que a mi no m'importa res, que jo no m'importa res, sinó que llegeixo molt i m'agrada aprendre. I no és veritat que la meva atenció sigui molt petita per les grans idees. T'he de dir que el contingut és més important que l'envoltori. Ho sé, sé el que vull quan ho veig. I no segueixo només les marques. I no és veritat que a mi no m'agradi la manera com els llibres s'assenten a les meves mans. Als meus amics i a mi ens agrada llegir i no es pot dir que els llibres siguin morts i que això hagi de ser, siguin morts i avorrits i que això hagi de ser el final de la publicació. Fixeu-vos que és una manera com el que se'ns explica és una història que pot ser reversible. Hi ha uns prejudicis previs, i ens sembla que hem d'actuar en forma, adequant-nos a aquests prejudicis. Però la idea és, i si no és tot com ens sembla que és, com ens han dit que és? I és veritat que això no és així? Que això és així? És a dir, que a la gent no li importa llegir tal i qual? La meva experiència personal, després de 16 anys d'ensenyar a llegir, per exemple, és que quan la gent els portes cap a la lectura, els converteixen en addictes a la lectura. És a dir, jo em dedico a ensenyar literatura, clàssics de la història de la literatura. Jo faig classes de literatura comparada, teoria de la literatura i literatura comparada, per tant, fixeu-vos que jo em moc amb Èdip Rei, amb Kafka, amb Shakespeare, clar, jo porto lo mejor de lo mejor, jo tinc un material de primera que és espectacular. I jo penso, com la gent pot viure ni un minut més sense saber què li passa a la Madame Bovary, a Flaubert, etcètera? El que passa és que com se'ls ha fet arribar a Madame Bovary? Com ensenyem literatura? Perquè literatura no l'ensenyem normalment. S'ensenya història de la literatura. O s'ensenya teoria de la literatura. O s'ensenya coses externes, diríem, a la literatura. No la literatura per ella mateixa. Comencem, tal, el modernisme. Vinga, característiques i obres i autors i períodes. Dius, ens hem begut l'enteniment tots plegats o què passa? Perquè què és el realisme? Perquè el realisme és la manera com, després d'haver vist com escriuen determinats autors i determinades obres i com són aquests autors i aquestes obres, algú, és a dir, un teòric o un crític o un historiador de la literatura, ha vist això i ha establert unes tendències. I diu, el realisme es pot identificar a partir d'aquesta i aquesta i aquesta i aquesta característica. Quan resulta que acabem ensenyant què és el realisme sense acabar llegint els autors i les obres, vol dir que ho estem fent fatal, perquè ens estem creient que allò que és posterior a la creació en realitat és l'únic que importa, i ja no importa la creació, i importa més saber quatre idees que més seran superficials i que estaran mortes si no les vinculem a alguna cosa real, als textos, que no pas accedir als textos. I evidentment que cal, a vegades, per arribar als textos, contextualitzar. Cal fer uns exercicis, sobretot com més diversos són aquests textos, com més aliens ens són culturalment, epocalment, com més distància cronològica hi ha entre nosaltres i els textos, necessitem establir tot un conjunt d'estratègies. Però finalment haurem de llegir els textos, no? Perquè si no llegim els textos, apaga i vámonos, directament. És a dir, la meva experiència personal també és, jo des de fa un any, ara aquest és el segon, tinc un petit espai a la televisió pública catalana, TV3, en el programa de màxima audiència els matins de Josep Cuní, em dedico a parlar de llibres. I jo feia de tertuliana en aquest programa, i feia de tertuliana d'actualitat, i mira, i ho feia i tal, però jo li deia al Josep Cuní, que és que jo el que podria fer-te ben fet és llibres, que és el meu, diríem, que és la meva matèria. I aleshores vam dir, bueno, doncs va, farem un espai de llibres, com d'actualitat? Dic, no, clàssics. El primer dubte és, clàssics a la tele? Clàssics. Ara el Gremi d'Editors, aquest mes passat, m'ha donat el premi a la millor iniciativa de difusió cultural i promoció de la lectura de l'any 2009.
perquè un espai de 15 o 20 minuts en un horari de prime time de màxima audiència, un programa matinal, no a les 3 del matí per als friquis que no tenen res més a fer i estan allà mirant i sentint discursos impossibles sobre coses que... No, això, sinó a gent que està a casa i que pot veure la tele, que poden ser jubilats, que poden ser mestresses de casa, que poden ser... La gent que pot veure la tele al matí, doncs és gent que en principi no està o no té els fluxos laborals d'un obrer que entra a les 8 del matí a la feina, el que sigui, no? I això interessa. I es pot parlar de llibres i es pot fomentar la lectura a la tele, parlant d'Edip Rey i fent-ho d'una manera que enganxis a la gent a llegir. Clar, la tele té això que té el feedback més immediat i a través del Facebook del programa o a través de les cartes que envia la gent tu pots veure si això interessa o no interessa o què passa. És increïble la quantitat de missatges que jo rebo dient oh, l'altre dia vas parlar de Dante o del que sigui, de Tolstoi i va ser fantàstic, ara estic llegint-ho perquè, clar, em vas fer una entrada que em va permetre llavors connectar amb l'obra i tal. És a dir, que la literatura interessa, i tant, i que la bona literatura interessa, ja ni us ho explico, perquè, clar, els clàssics són clàssics perquè són obres on contínuament hi podem anar i hi podem trobar maneres diverses de llegir i els textos ens continuen parlant, continuen sent vigents avui en dia. I això hi ha maneres de comunicar-ho. El problema és com s'organitza això en les estructures més rígides i més fixades a vegades de l'ensenyament. I com acabem convertint la creença generalitzada en una falsedat. Perquè si fem reversible el discurs, com en aquest cas, no? Que és interessant veure aquest exercici, perquè les mateixes paraules llegides en una direcció o en una altra diuen coses radicalment oposades, no? I si féssim tots aquests exercicis, no, de reversibilitat? El panorama no és molt alentador. No sé si vau veure l'altre dia la Cartes, el director de La Vanguardia, hi havia aquesta... És una fotografia que jo vaig fer amb el meu mòbil, però la veieu aquí a la banda dreta? Ah, no, perquè em veieu a mi, no la podeu llegir tota, però vaja. Us la llegeixo perquè és molt, molt breu, però és al·lucinant, O sigui, jo directament no donava crèdit. Una carta al director que diu el futur del llibre. A l'actual debat del futur del llibre convencional voldria fer-hi dues aportacions. En primer lloc, el llibre com a senyal d'estatus social. Jo vaig quedar ja esmaperduda, perquè vaig pensar, o sigui que el llibre és un senyal d'estatus social? Doncs jo dec ser la reina del planeta Terra, perquè clar, a casa meva tinc dues habitacions que són la biblioteca de 4x3 i tot forrat de llibres. Dic, hòstia, doncs el meu estatus social, si el llibre dona estatus social, dec ser la crem de la crem. Molt bé. En una coneguda revista setmanal d'àmplia difusió en la qual apareixen sempre reis, prínceps i duqueses, o sigui, l'Ola de Torn, d'entendre que això és l'Ola o lectura, Les primeres pàgines estan dedicades a l'habitatge d'un famós. Ara ja sabem que és l'Ola. Casas del Mundo, allò. Tal no s'ha abierto las puertas de su hogar, no? I llavors veiem Nàtia Abascal desayunando, amb uns talons així, pintada, com si sortís del Liceu. Però està desayunando, així tirada al llit, que és, dius, real com la vida misma. Diu, jo em llevo, em poso els talons, em maquillo, tinc els grans allò, i allà estic esperant que algú em digui, bon dia, O sigui, real com la vida misma. Bueno, ho estic ironitzant, però és el material que tenim a les primeres pàgines de l'Ona. En alguna de les estances... de les megastances, perquè no, del palacio, del no sé quantos. S'hi pot veure una ben fornida biblioteca. Solen ser llibres de gran format, de moda, art, fotografia o cuina. En cas de decoració més clàssica, els llibres mostren unes acurades enquadernacions en pell. I en segon lloc, el llibre com a material aïllant. Jo ja estava en xoc mental, El llibre com a material aïllant. Dius, bueno, és que... El llibre per empaparar les parets, perquè clar, o sigui, el llibre és un material aïllant, doncs fixeu-vos, si es vol aïllar un habitatge del soroll i del fred, res millor que forrar totes les habitacions amb prestatgeries ben plenes de llibres. En cap d'aquests dos casos em puc imaginar llibres electrònics fent la mateixa funció. Home,
francament, si hem de fer l'apologia del llibre, perquè el llibre és un aïllant que ens aïlla del fred i de la calor, i perquè és estupendo que en les cases de los ricos i los famosos hi hagin prestatgeries de llibre que igual són de cartó o pedra, apaga i vámonos directament. O sigui, que dir que el llibre electrònic, a part que et costaria una pasta, imagineu-vos si hem d'anar posant iPads amb una paret per aïllar-la del fred. Bueno, això que és al·lucinant, no? Bueno, jo vaig quedar una mica commocionada després d'haver llegit aquesta carta al deute, pensava, no, és que no sé si és una broma, no? Jo m'ho pensava que era una broma. Bueno, perquè té tota la pinta d'una broma, no? Doncs, els usos dels llibres, per què utilitza la gent els llibres, veig que és un univers encara que té sorpreses per oferir-nos. Jo aquí n'he posat dos, una era una escultura que es va fer amb llibres com si fos la Torre Agbar, la veieu, aquesta d'aquí dalt, i l'altra és, ho vaig arrencar de la llibreta de Vueling, en què donava consells de com, quan te'n vas de vacances, utilitzar els llibres per protegir els teus objectes de valor. Diu, obres un llibre, fas un forat, el talles, diu, millor que siguin gruixuts, o sigui, tipus Anna Karenina com a mínim, no? I fas un forat al mig, treus allò que no importa per res, allò llences, la lletra, total, fixa't tu, i diu, i poses les coses. I com que a quin lladre se li acudiria anar a agafar un llibre a la biblioteca, diu, les coses no poden estar a cap lloc més segures del que estan a dins d'un llibre. Bueno, fixeu-vos que jo ja vaig recopilant aquestes coses, bueno, és la meva galeria dels horrors així personals. Però això va despertar, aquesta carta al director, l'interès de Quim Monzó, que dos dies després de que aparegués la carta al director, fa un article en què explica com funciona la gent i com treballa amb els llibres. L'article del Quim Monzó el teniu aquí, a la Vanguardia, del dia 13 de gener. Vull dir que el podeu trobar en digital. El que explica és com la gent moltes vegades compra llibres, a vegades sí per això, per aïllar les parets, i que efectivament el llibre electrònic, per això en concret, no funciona. Funciona per altres coses, però en aquest cas, com a aïllant, no funciona. I aleshores explica com els llibres electrònics també ara passen per un moment en què la gent se'l compra perquè queda super mega cool i mega fashion, dir, jo també tinc el meu e-reader, clar, jo com que ja tinc des de l'e-book, l'Iliad Rex era un que era bastant més gros, en què el pas de la pàgina es feia amb una barra lateral així llarga, en què tu feies així, clink, i la pàgina feia rup, o sigui, feies clink, que era com aquest gest, quedava en la mínima expressió de fer un gest també amb el polze, amb el dit, igual que el faríem fent així. Ara es toquen botons, segons, jo per exemple, el Gramata de Papire, doncs els diversos Gramata es toquen botons a dalt o a baix. O a l'Àlex, que és l'últim model de Papire, que també sortia en una de les il·lustracions, que també és un dels que tinc, és un híbrid, perquè és lector d'e-books a dalt, i llavors té a baix com un iPad girat, que és amb pantalla tàctil i que permet la connexió, que és amb pantalla retroil·luminada i no pas amb tinta digital, que és el que tindria dalt. O sigui que fixeu-vos com hi ha usos diversos. Jo vaig penjar, i us ho ensenyo com a curiositat, jo vaig penjar al meu Facebook aquest, perquè veieu el que ha despertat això, Un moment, perdoneu. Jo vaig penjar abans de venir cap aquí, això, vaig parlar del curs, d'aquí, del que venia a fer aquí, etc. I llavors, quan vaig fer això, espereu, vaig penjar la foto aquesta que us he mostrat a vosaltres, que vaig fer amb el meu mòbil quan vaig llegir la carta al director, que vaig quedar esfereïda, i aleshores vaig dir, quan vaig llegir aquesta carta al director de La Vanguardia no donava crèdit i vaig fer una foto. El Quim Monzó tampoc li havia passat per alt i n'ha fet aquest article parlant dels usos del llibre i l'enllaç en el llibre. Ho discutirem, jo els deia que havia de venir aquí. I aleshores fixeu-vos la quantitat de comentaris que això ha despertat. 33 persones han dit que els agrada, bueno, suposo que els agrada en el sentit que és l'únic que permet el Facebook, perquè en realitat és com per posar l'Ara Kiri, però bueno. I aleshores fixeu-vos, una fa, oh, ha quedat esmaperduda. Laura és brutal, coneix un llibreter que em va explicar que en més d'una ocasió li han demanat un metre de llibres i si podia ser enquadernats en pell per allò de l'estatus social que deia aquest home.
la carta aquesta del director és una perla. Per això, això, però, a les generacions joves com la meva, enxubades en pisos, ja no es porta tant. Diu, clar, nosaltres no tenim parets, per poder anar fent aquestes coses. Deu ser per aquest motiu, ai las, que s'han inventat els llibres electrònics, per poder ensenyar-los als amics i pujar-ne el volum quan volem aïllar-nos dels crits dels veïns. O, per exemple, una altra que diu, a mi fa uns anys una companya d'estudis que es casava em diu un dia, em podries acompanyar a València a comprar llibres? És que em caso i voldria comprar-me alguns que estiguessin bé. Total, que allà em tens a mi tota la setmana fent una llista de possibles llibres, autors, antologies, i arriba el dissabte, anem a València a una llibreria, quan estem parlant amb el llibreter, li mostro tot cofoi la llista i ella molla. Home, si no cal, jo només vull llibres per omplir tres platgeries de 60x60 del menjador, però vull que siguin marronets i que facin joc amb la fusta. I es treu una cinta mètrica i un tros de fusta del color dels mobles i jo em volia fondre. Crec que la vermellor de la cara devia ser com un semàfor perquè em cremava. I sí, va comprar-hi els llibres, exactament 180 centímetres. És que comprar els llibres per centímetres o per metres, jo, perdoneu, però és una pràctica que ja m'arriba a l'ànima. De marró, entre fosc i clar, i de mides semblants, i amb els lloms alguns daurats boniquets, que és el que devia dir la noia en qüestió. El Jordi Ferrer, l'editor de Cossetània, diu, potser els editors haurem de fer col·leccions de llibres pensades únicament per decorar, cuidant molt les formes i els dissenys de les cobertes, però amb fulls blancs del seu interior. Clar que un llibre sense contingut no se'l podrà qualificar de llibre, ja que és el contingut el que fa la cosa, no el continent. Fixeu-vos com ara aquí es diu continent, contingut, què és el continent? És la paraula, llavors la paraula què importa allà on estigui? Penseu en el text Rain d'abans, fixeu-vos la reflexió que fa l'editor. Llavors jo vaig posar, menys mal que coincidim, devem ser bitxos raros, perquè anècdotes com les que expliqueu són tristament habituals. I jo li dic, Francesc, companya d'estudis, és evident que no li van fer massa profit, perquè clar, si era companya d'estudis, aquest noi va estudiar magisteri, filologia, o sigui, vaig pensar, bueno, aquesta no li va servir igual que amb ell, Carme, ja tens raó amb això de l'espai. I jo poso, a casa meva es pensaven que amb la meva afició a la tecnologia i literària guanyaríem espais per llibres. Però res de res, els vicis, quan són vicis seriosos, no marxen així com així, i a mi m'interessen els textos en tots els formats possibles, i per tant continuo tenint la meva biblioteca, i ara continuo tenint les altres coses. Clar, el meu marit no entén quan em compro una nova edició de Madame Bovary, diu, però si en tenim aquí 15, per què necessitem una? Són diferents, i clar, són les mateixes, oi? Però què és una edició? Doncs una edició és això, algú altre que ha llegit, ha pensat, ha fet una introducció, ha fet tal, i el text és el mateix, sí, però clar, la traducció pot ser que sigui diferent. Clar, això ja és només apte per friquis, no? Com ja ho entenc, jo ja ho entenc, cadascú té els vicis que tens, els meus són aquests, Però, bueno, tothom va fent els seus comentaris, Potser quan Borges deia que s'imaginava el paradís ple de llibres, estava pensant en un d'aquests usos alternatius, diu algú, Espectacular això del llibre com a senyal d'estatus social. És que és espectacular, és que aquesta carta al director és una perla perquè tot té punta per treure, Una altra, m'ho he hagut de llegir dues vegades, mare meva, no sé si riure o plorar. Més després de llegir les vostres anècdotes. El llibre com a material aïllant, diu un altre, potser haurien d'obrir-ne algun de tant en tant i segurament no escriurien aquestes bestieses. Volem dir, home, el que fa servir el llibre com a material aïllant vol dir que no en fa res més, no?, dels llibres. Bueno, contínuament van sortint comentaris que han donat per molt. No té més interès del que té, però sí que fixeu-vos com els usos aquests dels llibres i la dinàmica entre els usos de paper o digital és també un terreny que encara dona molt per explorar. Al mateix temps, aquest setembre, la revista Science of Vie va publicar un estudi, la conclusió del qual, és veritat que jo ara us estic ensenyant només l'última conclusió, la més així com trencadora, no us estic contextualitzant tota la resta de l'estudi, però fixeu-vos què deia. Quan la mateixa informació és presentada simultàniament segons diverses modalitats diferents, i aquí posa només veu i text, el cervell pot tenir dificultats a aprehendre aquesta informació. Gairebé no podrà memoritzar-la, a comprendre-la i a integrar-ne el sentit. És una conclusió a la qual arriben després d'haver fet un estudi. Jo particularment no comparteixo aquesta conclusió. Si la compartís no us estaria parlant, ensenyant, mostrant coses que tenen sons, que tenen veu, no ho faria. Penso que la simultaneïtat d'estímuls, en aquest cas, fan que els uns per als altres n'hi hagi que ajudin a fixar, com l'exemple de Television que us vaig posar ahir. Per mi l'exemple de Television d'ahir és especialment rellevant a l'hora
rebatre, diríem, el que diu a la conclusió d'aquest estudi. Però hem de saber que aquesta mena d'estudis s'estan fent. En contrapartida, un article del New York Times que publica una enquesta feta al setembre del 2010 sobre l'atractiu de la lectura digital. En aquesta enquesta feta a més de 2.000 nens entre 6 i 17 anys, se'ns explicaven els seus comportaments i les seves actituds davant dels textos digitals. I el 25 ja havien llegit qualsevol llibre en un suport digital, ordinadors i readers, el que siguin, tota mena de suports, i el 57% entre 9 i 17 anys deien que ells voldrien fer això amb més freqüència i, per tant, reclamaven dels editors que es posessin les piles i els ho estiguessin oferint aquests continguts que ells ja estaven treballant. Abans de passar a la part de l'ensenyament, us volia ensenyar, quan parlem dels llibres i les diferències, ara seriosament, i no en termes de, òbviament, de si és material aïllant o què és, sinó de manera seriosa, quan parlem del llibre en digital, hem de pensar com són els llibres en digital. Aquí us ensenyo una possible aplicació, n'hi ha moltes més, a l'Estanza, bueno, tinc moltíssimes. Ara us ensenyo l'e-books, que és aquesta aplicació que es pot trobar en els Macs i en els diversos suports, iPods, iPads o iPhones. Quan nosaltres tenim aquí la biblioteca, veieu que tenim una biblioteca de, aparentment s'intenta, ho veieu, s'intenta trobar la mateixa forma física que tenim pels llibres. Els tenim posats així. Quan cliquem en un d'aquests llibres, el que podem fer és personalitzar l'experiència de lectura. Personalitzar-la com? Doncs, per exemple, si ho girem, se'ns posen en dues pàgines, podem fer anotacions, podem subratllar, i per exemple si diem, ai, room, no sé què vol dir room, doncs se t'obre un diccionari, i tens aquí el diccionari que t'ensenya. Quan parlem de l'acte de lectura, és diferent llegir la Metamorfosi de Kafka en aquest suport que llegir-la en paper? Diferent? El que és la lectura del text no pot ser-ho, perquè el text és el mateix. Malament aniríem, com dèiem ahir, que el text de Kafka fos diferent aquí o no. Seria molt kafkià. Justament seria una situació especialment kafkiana. És el mateix. El tipus de lectura que fem aquí és exactament la moure dels ulls de dalt a baix i d'esquerra a dreta. Passar les pàgines és tan senzill com fer així. Ho veieu? Jo tinc les meves marques, tinc les meves notes, veieu que tinc el text marcat i vaig tirant endavant, puc personalitzar-me el tipus de lletra, si vull que en lloc de dues pàgines n'hi hagi una, doncs em poso, giro el dispositiu i n'apareix una, només de pàgina, si vull fer-lo més gran o més petit, puc personalitzar-ho, el tipus de lletra, puc fer cerques a l'interior del text, puc posar-me un... No, jo vull llegir-ho amb el fons negre i les lletres fúcsies, doncs pots posar-te el fons negre i les lletres fúcsies, jo trio aquest sèpia, que és el color que està demostrat que és el que menys afecta a la vista, i la gent diu, bueno, però la pantalla que és retroil·luminada no et molesta la pantalla retroil·luminada, a diferència, per exemple, dels meus lectors d'e-books que són de tinta electrònica i que, per tant, no cansa la vista. Sempre també trobem excuses respecte de si cansa o no cansa la vista. Alhora, ens passem la vida amb totes les pantalles, però quan agafem un llibre, llavors necessitem que tingui unes condicions tal. Bueno, els llibres en paper, hi ha llibres que són infectes en paper, infectes directament. Hi ha col·leccions, jo... Com a emblemàtica recordo la d'Austral, aquells llibres que són o verds o fúcsies amb puntets blancs, no sé si els heu vist, així petits, que quan ara n'agafes algun de fa, no sé, tampoc tants anys, l'obres i ja t'has de posar guants com si estiguessis examinant un cadàver, perquè ja el paper no suporta el tocar la pàgina. Et fa un calfred, perquè ja és horrible aquell paper. I quan passes la pàgina, va, crec, i el llibre es trenca i es comencen a desenquadernar les pàgines. O sigui que, quan parlem de, i el tocar el llibre, i aquell tacte del llibre, doncs escolti, miri, de tactes de llibre n'hi ha que són esplèndids, perquè són obres d'art, i n'hi ha que són una absoluta porqueria perquè estan fetes amb un paper de molt baixa qualitat. Jo, que m'he passat la vida amb els manuscrits, doncs, evidentment, hi ha manuscrits preciosos i esplèndids, i hi ha manuscrits que quan obres la tapa veus allà que hi ha tot una...
espècie de la biodiversitat, amb bitxos que es belluguen i fongs que s'han... Perquè, clar, hi ha de tot, evidentment. O sigui que jo crec que no hem de fer ni el llibre i el paper perquè el paper i d'allò, perquè de papers n'hi ha de totes menes, ni això perquè això és el Nova Mas, perquè n'hi ha de totes menes. N'hi ha que són horribles els textos i surten amb unes lletres que no pots canviar i que t'has de quedar amb aquell tipus de lletra. O sigui, que en tot arreu, com sempre, hi ha varietats. Ara, aquesta és una lectura enriquida. En quin sentit? No en el sentit que ho presentejàvem ahir amb el Toy Story, que es podien sentir, veure, escoltar, llegir tu el text o que el text et llegeixi, sinó que aquí, quan estàs trobant una paraula que no entens, si tu t'has d'aixecar i has d'anar a buscar el diccionari i has de llegir-ho, és una cosa. Si aquí fas un doble clic i se t'obre el diccionari, home, francament, això no és positiu, perquè és un text que suma les possibilitats d'altres textos. O sigui, que hem de tenir també molt present que quan parlem de quins usos donem als llibres digitals, s'han de veure quines potencialitats poden tenir i com poden fer l'experiència de lectura molt més rica, molt més enriquidora. Si fem el salt cap al tema de l'ensenyament, i com hi pot haver nous espais, noves eines, i com la descodificació de la lectoescriptura ha canviat en l'era digital, en el tema de l'ensenyament també hi ha hagut molts canvis. Aquesta diapositiva ho mostra d'una manera claríssima. Als anys 60, uns pares horripilants que li diuen al seu fill com t'has atrevit a portar aquestes notes, són horroroses, i a l'any 2010 el nen amb els pares cridant al professor dient aquestes notes són inacceptables. Dius, bueno, aquí també hi ha hagut un canvi que dius Déu-n'hi-do amb el canvi, ni tanto ni tan calvo, perquè... Evidentment, en els anys 60, doncs segurament això anava equiparat de càstigs, alguns potser fins i tot corporals, etc. I ara, que això és un despropòsit, que dius a l'alumne, suspèn, i llavors venen els pares i al damunt et donen la culpa. Tu dius, home, és que això ja és l'acabose. Hi ha hagut molts canvis, i efectivament aquests canvis moltes vegades transformen aquestes escoles 2.0, vaig endavant, això té a veure amb l'article que us he passat, però que hi ha hagut una transformació important en l'àmbit de l'ensenyament a través de la tecnologia, això és evident. I els Estats Units ho han tingut claríssim. El secretari d'Estat per l'Educació no és secretari d'Estat per l'Educació, és secretari d'Estat per l'Educació Tecnològica. O sigui, fixeu-vos. I el pla que va fer l'any 2010 amb el govern Obama va ser això. Un vídeo d'un minut de durada, ho veieu, estrictament un minut de durada, en què el secretari d'Estat per l'Educació del Pla d'Educació Tecnològica explica com l'educació té, com la tecnologia té la potencialitat de transformar l'educació i com a través de la tecnologia podem crear experiències d'aprenentatge i d'ensenyament més riques i més efectives. Més fan servir la paraula engaging. Engage, to engage és comprometre. Per tant, experiències que en aquest sentit siguin que enganxin. És en aquest sentit d'enganxar per l'ensenyament. És igual del que sigui, però a través de la tecnologia. I a més parla de la possibilitat de connectar els professors en xarxes que vagin molt més enllà de les seves xarxes de proximitat, dels seus centres, de les seves entorns més immediats. I per tant, fixeu-vos si això és important, que ja s'ha creat una figura en un govern com el dels Estats Units on el secretari d'Estat per l'educació no és només per l'educació, sinó que és una educació de caràcter tecnològica. Quan parlem de learning, per fer servir la paraula en anglès, es parla ara molt d'e-learning. És igual que sigui e-learning o learning. El learning ha de ser bo perquè tingui tots els ets i uts amb independència de que sigui electrònic o no. Jo crec que s'ha creat el mite de que justament amb la tecnologia l'ensenyament pot ser més efectiu, com ens ha dit ara el secretari d'Estat, i això és veritat si es practica d'una determinada manera. No si es pensa que deixarem a la tecnologia que ens salvi com si fos tant, i apareix el Superman aquí a través de la pantalla i ens ho solucionarà tot. No, perquè com sempre la tecnologia és una eina i som nosaltres els que l'hem de fer útil per l'ensenyament i l'aprenentatge o inútil. I per tant, tenir tot un entorn tecnològicament assistit amb pantalles no vol dir que l'ensenyament sigui profitós. Les escoles que van decidir l'ensenyament amb la tecnologia és bo, vinga ordinadors, fem les sales d'ordinadors i vinga ordinadors. Què fem llavors? Tenim allà els ordinadors i què fem? Els adorem?
canviem les aules de religió per les aules de tecnologia i adorem allà el tòtem tecnològic que és l'ordinador? Clar, hem de saber què fer amb els ordinadors i hem de veure fins a quin punt ens poden ajudar a fer més i millor la nostra feina. Si no formem el professorat antic, no esperem grans revolucions, perquè les màquines per elles soles, o sigui, pensar que tenint el hardware solucionarem el problema de l'ensenyament, despreocupant-nos per als actors fonamentals de l'ensenyament, que són el professorat, vol dir que ens equivoquem globalment com a estratègia de país, en aquest sentit. Fixeu-vos la impostura, en aquest cas, de la vinyeta, no? Aquesta senyora que està aquí darrere d'una pantalla, de televisió en aquest cas, ja no d'ordinador. I el senyor de fora, que deu ser el director, diu, sí, és un poc incòmode, però és l'única forma que els alumnes ens facin una mica de cas durant la classe. Dir, als alumnes els agrada la televisió? Fem-los creure que quan venen al col·le també estan veient la tele. I què fan? Fan el mateix que fan sempre les profes, es col·loquen una pantalla al davant, però què estan fent? Doncs els alumnes no els fan ni punyetero cas exactament igual, veiem que estan fent de tot, menys fer cas a la senyoreta. Perquè moltes vegades pensem que tenir un entorn tecnològicament assistit ja és garantia de que... Ui, senyor... És que jugo amb l'anell i me'l poso a diversos dits i a vegades faig així i surt disparat l'anell. Quan ensenyem hem de tenir molt clara quina és la nostra funció ensenyant. I un ensenyament és bo o dolent amb independència dels mitjans que es facin servir, amb les eines que es facin servir. I per tant, moltes vegades creure que tenir un entorn tan sofisticat tecnològicament ja ens farà bo l'ensenyament és un error. I a vegades hi ha la vigència de la màxima de Lampedusa, que tot canviï perquè tot segueixi igual. No? Farem veure que és tal, però en realitat no hem modificat res. Doncs llavors tindrem un molt pobre ensenyament en el format que sigui. Jo crec que el rol nostre com a docents s'ha d'adaptar a aquesta condició multi. Poso multi perquè és tot, és multipantalla, però és multicultural, és multilingüístic, la multiplicitat que és la condició del nostre temps. I per tant, els nostres estudiants també hem de veure fins a quin punt en tota aquesta multiplicitat incorporem totes aquestes qüestions d'una docència que pugui ser multimèdia, que pugui ser multicomunical i multiconnectat, tot allò que nosaltres anem fent. Hem de pensar que aquell canvi que deia abans, el professor arriba a l'aula i és tan generós que comparteix el seu saber amb els estudiants i que això dona un determinat rol de professor, això ja ha canviat, això no és així. Nosaltres ja no som els únics dipositaris del saber. El saber està en molts llocs. I, per tant, hi ha un accés generalitzat a la informació i nosaltres hem de repensar quin és el nostre rol. Perquè el nostre rol ja no és el d'explicar les coses i que nosaltres som els que tenim el coneixement. I, per tant, en aquest sentit, la meva experiència és utilitzar les tecnologies perquè, com que per als estudiants encara tenen la mostra del que és cool, del que és guai, del que és modern, per què no fem servir aquest atractiu que generen en ells les tecnologies per portar-los cap al nostre terreny? És a dir, per enganxar-los per la via amb el que nosaltres connectem amb ells i després portar-los cap al nostre terreny. Jo crec que aquesta és, o almenys ha sigut la meva recepta, evidentment en això no hi ha receptes, jo us vinc a explicar quina és la meva experiència després de dedicar-me des de l'any 97 a fer classes en entorns virtuals i combinant la docència presencial amb la docència virtual. Però jo sempre he utilitzat la punta de llança de la tecnologia per mostrar un punt de contacte amb els estudiants respecte d'alguna cosa que ells pensen que no els interessa, que ells pensen, perquè ells són ells els primers que tenen el prejudici, que no els interessa. I, en canvi, quan hi accedeixen a través de suports que els semblen més user-friendly, que estan més familiaritzats amb això, els pots acabar portant cap al teu terreny. Veurem un vídeo sobre això, sobre com els estudiants avui estan a les aules. Quin ús es fa de la tecnologia també a les aules? Perquè efectivament aquell procés... Diu, continuem tenint els estudiants que es mouen en categories del segle XIX, on la informació estava classificada, estructurada, una mica com vèiem abans en les biblioteques, etc. I ara, com es produeix aquest ensenyament? Fixeu-vos les aules. Com són les aules? Com són els llocs físics?
Diu, si aquestes parets poguessin parlar, i un altre diu, què dirien? I ara, fixeu-vos que anem resseguint per donar-nos una mostra de com és l'ensenyament avui en dia. Si els estudiants aprenen el que fan, què estan aprenent aquí? Si els estudiants aprenen els contextos aquests físics, què aprenen aquí? La informació està aquí davant, a la pissarra. Ho segueix, segueix-me. Per suposat, les paraules, les taules i això no poden parlar, però els estudiants sí que poden. Diu, una visió dels estudiants avui. Què significa ser un estudiant avui? Fixeu-vos que estem davant d'un Google Docs i afegim col·laboradors. Això ja, per exemple, és una estructura col·laborativa d'aprenentatge. A través d'una tecnologia com la de Google, 200 estudiants fan 367 editings en un document, cadascú amb els seus colors, cadascú supervisant-se entre ells mateixos, per portar-te aquest missatge. A classe som uns 115. El 18% dels meus professors saben el meu nom. Jo completo el 49% només de les lectures que m'assignen, però només el 26% d'aquestes lectures són rellevants per la meva vida. Compro, em gasto dòlars amb llibres de text que no llegiré. El meu veí paga per unes classes a les quals no assisteix. Rellegiré 8 llibres aquest any. 2.300 pàgines web. 1.281 perfils de Facebook. Jo escriuré 42 pàgines per classe aquest semestre. Escriuré més de 500 pàgines de correu electrònic. Dormo 7 hores cada nit. Passo una hora i mitja veient la televisió, 3 hores i mitja al dia online, escolto 2 hores i mitja de música en el meu iPod, parlaré 2 hores en el meu telèfon mòbil, passaré 3 hores més a classe, 2 hores les dedicaré a menjar i treballo 2 hores cada dia, passo 3 hores més estudiant. Això és un total de 26,5 hores al dia. Soc un multitasker, he de ser-ho. Diu, quan em graduï tindré 20.000 dòlars de deute. Si sóc un dels afortunats, més d'un milió de persones aconsegueixen un dòlar per dia. Aquest ordinador costa més del que moltes persones guanyen en un sol any. Quan em graduï, segurament faré una feina que avui no existeix. I llavors ens dona un bitllet de loteria, eh? Diu, si guanyo això, potser tingui més sort que amb la meva feina, diríem. Jo no vaig crear aquests problemes, però són els meus problemes. Alguns han suggerit que la tecnologia ens pot salvar. Alguns han suggerit que només la tecnologia ens pot salvar. Bé, deixem-ho aquí. Aquí diu, jo faig Facebook a la majoria de les meves classes. Em porto l'ordinador a classe, però no treballo amb coses de classe a l'ordinador. És rellevant, això. Perquè, clar, si estem parlant de l'1x1, d'un nen, un ordinador, quin és el paper del professor quan cada un dels estudiants té un ordinador a la taula, connectat a internet? Bé, si tu no fas alguna cosa, que has d'estar allà fent les mil i una per captar la seva atenció, amb una pantalla al davant, poden estar a Facebook, poden estar a Twitter, poden estar xatejant, poden estar veient vídeos, poden estar contestant el correu electrònic. És a dir, tenir ordinadors a la classe significa saber quin ús has de, com has de conduir la classe, de quina manera ho has de fer, per o posar-los en joc i que estiguin utilitzant l'ordinador per fer allò que tu vols fer, o si tu estàs parlant de lo humano y lo divino, ells estaran a Facebook. Perquè jo mateixa vaig a congressos, m'emporto el meu ordinador, el meu iPad, i quan estic davant d'una ponència que no m'interessa, jo no tinc temps per perdre, perquè
faig classes aquí, faig classes a Londres, tinc un màster online, faig, tinc una multiplicitat de coses, tinc una quantitat de correu electrònic diari al dia, he de treballar, no, 26,5 hores. Una vegada a la meva universitat vam fer un Excel en què ens feien omplir tot un conjunt de dades per saber, en funció de les coses que feia cadascun, quanta dedicació, quina càrrega de dedicació tenia. I va sortir que jo treballava 28,5 hores al dia, i el dia en té 24. Oi que és impossible que treballi 28,5 hores al dia, però no hi ha prou hores al dia per fer tota la feina que s'ha de fer. Per tant, això vol dir que comences a robar hores a la nit. Quan jo he vist aquesta nena que diu, jo dormo 7 hores cada dia, pensava, i qui pogués dormir 7 hores cada dia? Perquè jo no puc dormir-les 7 hores cada dia. Si a més ets mare, si a més estàs casat, si a més pots tenir una vida familiar, bueno, si has de fer com això la setmana que ve, jo faré una conferència a Bèrgamo de dijous i divendres, i divendres agafaré un avió i me n'aniré a Nàpols, i a la tarda faré la primera intervenció a Nàpols, estaré dissabte, però hauré fet les meves classes a la UB, hauré anat a la tele, hauré portat a la meva filla a escola cada dia, l'hauré anat a buscar, bueno, ho enteneu que és com el cervell aquell que fa puf, no el fa puf el cervell, el cos, i ho fa tot. Som multitaskers perquè és la nostra vida. I la vida real és una i la vida virtual és una altra. I clar, jo estic aquí fent classe, no? Però ara quan entri a la meva vida virtual, els meus estudiants han estat fent intervencions, fent tot, i vol dir que jo hauré d'estar un temps per... O sigui, fixeu-vos en el nivell de complexitat que això representa, i quan intervenim els dos nivells a la classe, la vida real amb la vida virtual, és a dir, que els estudiants puguin tenir... Si ara qualsevol de vosaltres tingués aquí un ordinador... Ara, si un de vosaltres s'avorreix, doncs mira, posa cara de pòquer i pensa en les seves coses, o escriu, o fa la llista de la compra, o no sé, el que pugueu fer. De moment no ho esteu fent, però vaja, però podríeu estar-ho fent, no? O pensant en les vostres coses. Però si teniu un ordinador, podeu estar fent en aquell moment. Clar, imagineu-vos el que això representa de canvi en la nostra actitud com a docents. En la manera com hem d'instrumentalitzar això per incorporar-ho el que sigui de profit per la classe, perquè si no, el risc de la dispersió en aquest moment, el risc de la fugida, podríem dir, és important. La galàxia internet té això, que hi ha quantitats ingents d'informació a tot arreu, i evidentment aquests continguts poden ser molt bons o molt dolents, nosaltres els hem de posar en joc i hem de creure en la idea ferma i forta que és que llegir ens ajuda a pensar críticament. Quan estem parlant d'aquest allau d'informació, llegir ens ajuda a discriminar, perquè llegir ens ajuda a pensar, d'alguna manera. Fixeu-vos les infografies de les diverses imatges cerebrals d'allà on es produeixen connexions, a la producció de paraules, a la lectura de paraules, a l'escolta de les paraules i a l'associació. Fixeu-vos les diverses àrees del cervell que es posen en funcionament. Hi ha qui ha parlat de que s'ha de provocar una revolució a les aules. Pisani parla d'una revolució i diu els professors estem condemnats a perdre protagonisme dins de les aules. Jo crec que en aquest cas perdre protagonisme és el menor dels nostres problemes. No el fet que estiguis a dalt d'una tarima i els altres estiguin a baix, això et dona més o menys respecte. No crec que sigui aquest el problema, perquè en una aula virtual, per exemple, desapareixen les distàncies fins i tot físiques. Tots estàs en el mateix nivell, i tothom participa d'una manera col·legiada, arbitrada, en condició d'igualtat. Jo crec que el que hi ha d'haver és una alfabetització digital de qualitat, una alfabetització digital en el que no es tracti ja de ser immigrants o nadius digitals, sinó es tracta de no ser indigents digitals, no arribar al tema de la indigència digital, a que l'alfabetització digital sigui la que fan els nanos per ells mateixos, perquè no els treguis de fer aquestes quatre coses, jugar a videojocs, fer Facebook, fer Twitter, o fer... No, Twitter els joves menys, fan més Flickr, etcètera, però vull dir, no els treus d'un conjunt de potencialitats molt reduïdes. Llavors s'ha de fer una bona alfabetització digital i s'ha de reivindicar una cultura de la imatge en igualtat de la cultura de la paraula. Ni una imatge val més que 100 paraules, ni al revés, la imatge és la lletra escrita és més bona que les paraules, perquè estem veient que el cervell funciona holísticament, funciona de manera global. Aleshores, recuperar i pensar en una cultura d'igualtat de la imatge amb la paraula o la lectura sigui una estratègia arbitradora, estructural, bàsica, perquè s'ha d'ensenyar a llegir no només els textos, també les imatges, també a descodificar els discursos. La publicitat és un discurs, la política és un discurs, el telenotícia és el que ens expliquen, és un discurs, tot això ho hem de descodificar. Sempre que parlo de com han anat canviant els modes comunicatius i, per tant, de la informació, de descodificar la informació, si veieu un informatiu d'avui en dia a com ho era un informatiu de fa 30 anys,
un informatiu d'avui en dia que hi ha? La cabeza parlante, no? Que ell està llegint un teleprompter. I allò que ell llegeix ens ho diu. Nosaltres no veiem que ho llegeix, però, perquè mira la càmera i és la mateixa càmera la que treu les lletres, però està llegint. Però al mateix temps, a darrere hi ha una imatge, que és sobre el que està parlant. Però sobre impressionat hi ha un titular, que és un resum o una imatge o un titular així impactant del que s'està parlant. Però en groc cap allà van les temperatures de tot el món mundial. Però en vermell cap aquí van les borses del món, no sé què. Clar, jo sempre penso, si la meva àvia estigués veient la televisió ara, bueno, problemes de cervicals en tindria molts, perquè aniria boja mirant tot això, perquè clar, tot allò que apareix, si apareix, és susceptible de ser descodificat. És a dir, de ser mirat, ser entès, i tornar a mirar la resta, i clar, tot això està passant en simultani. Les pantalles ja són ara elles mateixes multipantalles. Una sola pantalla és múltiple, perquè té múltiples focus d'informació. I el nostre ull ja s'ha acostumat a llegir-ho. Tant és així que les estratègies comercials canvien en funció de com nosaltres ens acostumem. Fa 10 o 15 anys, les pàgines web eren pàgines web estàtiques. I el tema del vídeo no estava tan incorporat, pesava molt el vídeo, no hi havia banda ampla i, per tant, no es podien posar tants vídeos, hi havia més imatges estàtiques. I aleshores tu tenies una pàgina, hi havia el lloc per fer l'usuari i el password i tu ja, bueno, només veies un logo gran, etc o quatre imatges i anaves a fer allà entrar el login i el password. Cada vegada més, les pàgines que donaven accés a un login i un password, és a dir, s'han convertit en portal, s'han aprofitat per dir, ja que vens aquí, posem informació. I aquesta informació cada vegada ha sigut més complexa, i aquesta informació cada vegada ha sigut més mòbil. I la publicitat què fa? Quan tu ara entres en un diari, la primera cosa que tens és una publicitat. Abans d'arribar al diari tens un pop-up que et surt cap a tu i et diu el què. I tu has d'anar per tancar. I a vegades els clics, perquè ja ni la veus a vegades la publicitat. Quan entres en molts llocs, els banners de dalt i de baix, que són mòbils i tal, ja ni els veus. Tu ja t'has centrat en el que vols llegir. Per això els de la publicitat ara fan que hi hagi un clic. Si no vol veure això, cliqui aquí. I quan cliques, t'equivoques de clic i vas a parar a la web que t'envien d'allà. Però tot això nosaltres ho tenim ja incorporat, ho hem anat descodificant. Però, evidentment, això requereix un aprenentatge. Està clar, eh? Està claríssim. Fixeu-vos què deia Bill Gates en una visita que va fer al seu institut parlant als estudiants. Els hi va dir, els hi va fer com un memoràndum. Imagineu, Bill Gates, dir Bill Gates és com dir l'home més ric del món que torna al seu institut i els hi fa un speech als estudiants i tots allà prenent notes per dir qual és el secreto de su éxito, perquè jo vull ja immediatament igual. I diu, bueno, ho vaig treure d'un diari que estava en castellà, diu, regla 1, la vida no és justa, acostúmbrate a ello. Regla 2, al mundo no le importará tu autoestima. El mundo esperará que logres algo, independientemente de que te sientas bien o no contigo mismo. Fixeu-vos això, ara penseu en termes d'escola, eh? Penseu en termes d'escola. A veure, ara els nens estan fent no sé què. Aviam, qui és el que ho ha fet millor? Fulanet. Però com que Fulanet ho ha fet molt bé aquí, aquí i aquí, fem que ara qui no ho faci tan bé i ho faci un altre, perquè així repartim una mica i tots estaran igual de contents i tal. No, la vida és dels que ho fan bé. Per tant, si aquest ho fa bé a tot arreu, ho farà bé segurament la vida. Fas un flac favor al que li dius, mira, avui tu és el que ho has fet més bé, quan objectivament tots els altres ja han vist que el que ho ha fet més bé és un altre, perquè estàs sent injust amb el que ho ha fet més bé. I la vida no dona premis de compensació. Ara estic fent el retrat de l'altra cara del que està dient el Bill Gates. Tot això s'ha de veure en quin moment, en quina manera, en quin tot, però jo vaig a la idea en brut, després ja afegirem el matís. Regla número 3. No ganaràs 5.000 dòlars mensuals justo després d'haver salit de l'institut. Hi ha gent que es pensa, no, clar, jo accediré al món laboral i aquí m'estarà esperant un sueldazo del siglo. No. Hi ha una cosa que es diu pringa. I es pringa molt. Abans d'arribar a tenir, que no sé qui té, 5.000 dòlars de sou al mes. Regla 4. Si piensas que tu profesor es duro, espera a que tengas un jefe. Regla 5. Dedicarse a servir hamburguesas no te quita dignidad. Tus abuelos tenían una palabra diferente para describirlo. Lo llamaban oportunidad. 6. Si metes la pata no es culpa de tus padres. Así que no lloriquees por tus errores. Aprende de ellos.
en societats sobreprotectores, que és el que està dient el Bill Gates en definitiva, d'això, quan el nen... Clar, fomentem l'autoestima, fomentem la democràcia, la pseudoigualtat dels mèrits, i aleshores, què estem fent? Que tothom té el seu moment de glòria, que tothom té el seu tal. Per tant, l'error, els nanos estan molt poc preparats per acceptar el fracàs. Tenen molt poc nivell de tolerància al fracàs. I llavors la reacció que tenen moltes vegades és no pot ser jo, perquè a mi m'han cuidat sempre molt bé, tot ho he fet molt bé, sempre hi ha hagut un premi de consolació, tal. Llavors la ràbia moltes vegades la vehicules cap a l'altre, la culpa és molt negra, no la vol ningú, i en lloc de dir, no, és que tu ets un patata, ets un zero a l'esquerra, no has fet ni brot, i en canvi s'han fet mecanismes compensatoris per fer-te creure que sí, doncs ara la culpa la tenen algú altre. Qui? Els pares, posem per cas. Regla 7. Antes de que tu nacieras, tus padres... no eran tan aburridos como son ahora. Comenzaron a serlo cuando tuvieron que pagar tus cuentas, limpar tu ropa sucia y escucharte hablar acerca de lo superguay que eras y lo carcas que son ellos. Así que antes de emprender tu lucha a favor de las selvas vírgenes contaminadas por la generación de tus padres, inicia el camino limpiando las cosas de tu propia vida, empezando por tu habitación, escritorio, armario y cartera. ¿Quién no ha visto? Això és l'auca del senyor Esteve, el nen que pot ser artista perquè porta tres generacions de gent que ha estat picant pedra llevant-se a les 8 del matí, tal, fent feina. I ara quants no veiem? Ecologistes de saló. No, jo me'n vaig a netejar el no sé què. Dius, mare, ets un niñito de papà que t'ho han estat fent tot fins el dia que te'n vas a salvar la selva verge de l'Amazones. I si comencéssim per un mateix, O sigui, tal de manera, la hipocresia d'aquests discursos que venen molt i que queden super mega cools i molt guais, però que en realitat són d'una gran impostura. Regla 8. En la escuela pueden haberse eliminado las diferencias entre ganadores y perdedores, pero en la vida real no. El que dèiem abans, Tal, no, és que aquesta persona sobresurt en moltes coses, no, ara fem que aquest altre el guanyi no sé qui. Llavors això genera què? Frustració en el que ho ha fet bé. Què estem fent? Intentant motivar perquè tothom ho faci bé, reconeixent sempre els que ho fan bé, o no? Ho fem supermega compensatori perquè happy flower i tot és molt bonic i visca la... No, perquè la vida no és visca... I per tant, al col·le potser sí que et faran creure que no hi ha guanyadors i perdedors, però la vida real sí. Per tant, quan abans, si el laboratori és un... Ai, si l'escola és un laboratori de vida... Quan abans comencem a aprendre com funcionen les coses, potser millor, perquè potser haurem generat estratègies per després digerir millor el fracàs. Regla 9. La vida no se divide en semestres. No tendrás vacaciones de verano largas en lugares lejanos y muy pocos jefes se interesarán en ayudarte a que te encuentres a ti mismo. Todo esto tendrás que hacerlo en tu tiempo libre. Regla 10. La televisión no es la vida real. En la vida cotidiana, la gente de verdad tiene que salir del café de la película para irse a trabajar. O sigui, aquesta, també la televisió està donant molts models de comportament. Molts nanos diuen, no, jo vull ser la Belén Esteban. Bueno, això ja és un problema que no sé si ens en recuperarem, diríem, d'aquest problema, però, o sigui, que algú generi estratègies d'identificació amb un model que està basat en la llei del mínim esforç, amb els diners... fàcils, en què és igual el que diguis, o com si la dius més grossa, més diners et comportarà perquè et contractaran més, perquè el que es ven a la televisió és això, que la gent estigui, es mati, es cridi, s'insulti, i que això sigui generador, no de rebuig, sinó d'empatia, és fort, perquè els models que s'estan venent, quins són? Els jugadors de futbol, els models grans hermanos, de dir, no, no, jo vaig allà a guanyar-me la vida, o sigui, a dir, aniré el gran hermano, la faré el més grossa que pugui, per després assegurar-me que tinc la ruta de platós feta i ja, caix, i passen per caixa, i passin per caixa. Això és preocupant, i això ja està, avui en dia, sociològicament ja hi ha dades que indiquen que això genera patrons de comportament mimetitzables, que els nanos volen imitar per aconseguir això. Clar, aquí a Houston tenim un problema, però, bueno, d'unes dimensions còsmiques. Regla 11. Aquesta és una particular venjança del propi Bill Gates. Ser amable con los nerds. Els nerds són els, com els repelents, els que
sempre treuen bones notes i, els cerebritos, tots hem tingut els ampollones, les paraules. Existen muchas probabilidades de que termines trabajando para una de ellas. Clar, és només un flash, és una foto finish, ho diu qui ho diu. I dient-ho ell pot dir el que vulgui, com aquell qui diu, oi? Perquè, clar, però és significatiu com a cata del que està passant també en el món de l'ensenyament i a la vida en general. Però, clar, el món de l'ensenyament sempre està en relació amb la vida perquè una cosa va en contacte amb l'altra. Aquest vídeo us el penjaré en el campus virtual perquè vull que el veieu. El Ken Robinson fa una explicació de quin és el canvi de paradigma. Com l'educació que tenim és una educació que parteix d'un model que és el de la revolució industrial. I com ara hi ha altres models i hauríem d'estar oberts a altres maneres d'ensenyar. Com el fet mateix que hi hagi edificis tan grans com aquestes aules de la universitat, no? En què hi ha un que parla, molts que escolten, canvia o genera una manera determinada de transmetre el coneixement que no és la que permeten ara aules així en semicercle o aules on ni tan sols hi hagi, això és una qüestió d'aprofitament de l'espai, diríem, el fet que hi hagi graons, però no és una qüestió jeràrquica que marqui la diferència, perquè al contrari, el que es feia abans era que era el professor que estava dalt d'una tarima i els altres estaven a baix, i això sí que marcava la jerarquia, jo estic a dalt i tu estàs a baix. En aquest cas, és una orientació del mobiliari que el que permet és un aprofitament més integral de l'espai, però no hi ha aquesta lectura associada en termes de valor. Llavors, ella el que explica és com l'escola moltes vegades és un lloc on es frustren la creativitat, on es passen per uns determinats paràmetres molt marcats que el que fan és limitar les capacitats creatives dels estudiants i proposa altres opcions. I llavors, com que dura 10 o 15 minuts, en lloc de fer-ho ara, prefereixo que el veieu, està subtitulat en castellà, per tant no hi ha cap problema, i hi ha tot un conjunt de dibuixos i es va dibuixant aquest panorama del que és l'educació i per tant us el penjaré allà perquè puguem debatre-ho. Ensenyar utilitzant totes les tècniques de la virtualitat significa fer un canvi de xic immediat. La idea de quina ha de ser la funció del professor en aquest context no pot ser la mateixa del que ha sigut fins ara. M'agrada molt la paraula d'aquest neologisme d'Alfons Cornella que parla d'un context d'infoxicació, que estem intoxicats per tanta informació. Per tant, en un context de tantíssima informació que ens aclapara com aquest senyor que diu url, en lloc de dir uf, diu url de totes les URLs que l'ataquen, diríem, o el pes de la cultura, aquest profe amb tots els llibres a la seva esquena, hem de variar, hem de repensar la funció del professorat. I també us penjaré aquest vídeo en el qual es parla de si, bueno, aquest el podem veure, és que es parla de si hem estat parant atenció als canvis que hi ha hagut i parla de quin o de fins a quin punt aquests canvis han acabat afectant la nostra manera de veure l'ensenyament. Ja s'ha disparat això. Espereu que tornem a començar. Diu, has estat parant atenció a com aprenen els teus estudiants? Són ells interpersonals, musicals, lingüístics, o aprenen amb el cos, la kinèsia del cos? I diuen, sí, la majoria són així. La majoria són aprenents digitals. I aquí tenim el per què la majoria de les persones, dels estudiants que estan a les escoles, passen més de 10.000 hores parlant en els seus telèfons mòbils, 20.000 hores mirant la televisió, i com passen la majoria dels estudiants i els adolescents més de 2,75 hores al dia a l'ordinador. El 70% d'entre 4 i 6 anys han utilitzat una computadora. I això vol dir que hi ha un 68% d'estudiants per sota de 2 anys que estan veient coses en pantalles. I diu, per què? És una qüestió de riquesa, diu el Bill Gates. Diu, quanta riquesa et proporciona el teu currículum? Els teus estudiants escolten, entenen, apliquen, analitzen, avaluen i creen. I això ho treu d'un article, fa una taxonomia per l'aprenentatge. Diu, què és el que els teus estudiants creen? I
aquí hi ha una opinió que diu que els estudiants, els adolescents, han entrat en un món on ells esperen poder crear, consumir, barrejar, compartir, i diu, tu estàs arribant a aquests estudiants que esperen fer tot això? Diu, nosaltres hem après a jugar a l'escola, estudiem les coses que ens diuen la nit abans de fer un examen i tenir el grau de bon estudiant. Diu, no és una qüestió de dèficit d'atenció, és que no us escolten, perquè els estàs enganxant, quan els enganxes, els compromets, i un estudiant diu, quan vaig a l'escola he de power down, baixar el nivell. Molts estudiants ja no escriuen, no fan ni una pregunta cada 10 hores, ho heu vist? Molts estudiants no fan ni una pregunta cada 10 hores de classe. Aprendre sense fer preguntes. És a dir, tothom té preguntes sobre tot. Passa no sé què, però per què això? No sé què. No? Tothom té preguntes per saber coses. Si els estudiants no passen ni... O sigui, cada 10 hores n'hi ha un que fa una pregunta, també és preocupant. Fixeu-vos que aquí el que s'està explicant és com són aquests nadius digitals, aquests aprenents digitals, i com els tractem a les aules, i si estem en correlació o no estem en correlació una cosa amb l'altra. Per què no ens aturem 10 hores per veure què representa? Estiguem 10 hores sense fer res per fer una pregunta. Algun dels vostres estudiants utilitza Google? Hi ha més de 2,7 bilions de recerques fetes a Google cada mes. A qui s'adreçaven aquestes qüestions abans de Google? No abans de Crist, sinó abans de Google. Per què no utilitzar la tecnologia de la manera, d'una manera que els nostres estudiants puguin crear de manera més eficaç, puguin arribar, puguem arribar, puguem ensenyar de manera més eficaç? Sabies que els nostres aprenents digitals han enviat més de 20.000 missatges o SMS? Això en el temps que elles graduaran per del college, de l'educació obligatòria. Però aquestes 200.000 missatges escrits no tenen a veure amb el que nosaltres valorem, el rigor, la rellevància i les relacions. Com utilitzen, com tu estàs utilitzant aquestes tres Ws? Whatever, whenever, wherever. El que sigui, quan sigui, com sigui. Considera aquestes tres paraules per utilitzar blogs, wikis, online learning, webcam, GPS, totes les possibilitats que ens dona la tecnologia en l'aprenentatge. Writing, reading and reflection. I aquests maleïts, aquests dolents telèfons mòbils. Sabeu que més de 1,5 bilions de persones van amb aquestes màquines tan potents a la butxaca? Quan perds el teu mòbil, perds una part del teu cervell. Les persones, els telèfons, són una eina que ens ajuden a connectar-nos, a estar relacionats. Si els teus estudiants saben ja com fer servir aquesta tecnologia, per què no la utilitzes tu? Pensa de quina manera podries utilitzar els telèfons per ensenyar aquestes disciplines. També potser els SMS podrien ser servits per, podrien fer-se servir per fer aquest tipus d'operacions. Imagina't donant a la teva classe aquesta feina. Teniu 10 minuts per rebre un missatge de text de qualsevol persona de fora d'aquesta escola. Sisplau, que us diguin què han tingut per esmorzar, quin temps fa allà on ells estan i quina és l'última cosa que van contar. Hi haurà punts extres si els missatges els rebeu de persones que estan a altres països i que utilitzen altres llengües que no sigui l'anglès. Diu això, aquesta activitat, aquesta activitat podria fer servir per veure com arribem a la informació, com accedim a la informació. Diu, per què no podríem fer una cosa semblant pensant en les nostres matèries a cada classe? És a dir, és efectiu o no dir-los a uns estudiants i ara necessito rebre, que cadascú de vosaltres rebeu un missatge en què us donin aquestes tres informacions. Diu, i tindreu uns punts extres si són en altres llengües i d'altres països. Això, que no té cap rellevància saber que ha esmorzat una persona que és desconeguda i quin temps fa a Honolulu, o que un altre s'ha comprat una corbata abans d'ahir, pensem-ho en termes de les nostres matèries. Seria efectiu o no aconseguir informació en 10 minuts procedent d'altres llengües? Què han hagut de fer per aconseguir aquesta informació? Pensem que això no fos amb l'esmorzar i amb el tal, sinó amb coses que tenen a veure amb els continguts.
diu, podríem utilitzar, ensenyar amb moltes pràctiques, els telèfons mòbils per ensenyar. Totalment. Sabies que només el 28% dels estudiants creuen que la feina que fan a escola té algun sentit? El 21% només pensa que els seus cursos són interessants. I només el 39% pensen que allò que faran, amb el que acabaran treballant, està relacionat amb el que faran després. Diu, i això són opinions d'estudiants que es graduaran. És a dir, estem deixant de banda el fracàs escolar, estem deixant de banda tots els que no es graduaran. Heu vist que una de les persones que diu allà, jo treballaré en feines que ni tan sols existeixen. És esfereïdora aquesta imatge de pensar, perquè com s'ha funcionat sempre els oficis? Un sap fer una cosa i ensenya'm un altre com es fa, i aquest altre que ho aprèn, ensenya'm un altre com es fa. No? Una taula, un vidre, un orfebre, el que sigui. Estem parlant de com ensenyem a gent que farà feines que ara no existeixen. Quina formació els hi hem de donar? Els hem de preparar en física quàntica, si igual no faran això després. És a dir, hem de preparar per professions que ara no podem imaginar que existeixin. Perquè fixeu-vos que l'ensenyament cada vegada ha sigut una cosa més especialitzada. I ara estem tornant a un terreny de les generalitats. Perquè si no sabem, clar, hem de preparar per fer de professor en la franja de nens amb problemes auditius, amb problemes motrius, amb problemes no sé què, de 3 a 4 anys i de no sé què, amb tals llengües, amb tal tot. Llavors, no vulguis saber res de què passa a batxillerat o no vulguis saber res de què passa a tal. Només en aquesta franja. Estem convertint l'aprenentatge en una cosa absolutament cada vegada més parcel·lada, més minúscula. Estic exagerant, òbviament, Però, clar, si tu has de treballar amb continguts que prendran formes diverses en forma d'oficis diferents que en aquest moment encara no saps ni que existeixen, com estarà la gent preparada per fer un ofici que no ha après prèviament? Què hem d'ensenyar a les universitats? Ara estem dient que hem de fer les carreres més professionalitzadores, perquè fins ara les carreres eren de generalitats, de continguts molt generals, no? I que llavors no, s'han de professionalitzar la gent. Bueno, però si la professionalització resulta que no sabem cap on va, perquè les professions són canviants, perquè ara hi ha conceptes, gestor cultural, que no existia fa 10 anys, per exemple. Molt bé, ara tenim un màster en gestió cultural, però i com evolucionarà això? Fixeu-vos que l'alfabetització digital aquí juga un paper molt important. Perquè una persona que sap com moure's en el món de la informació, que sap com accedir a la informació, sigui de la naturalesa que sigui, és una persona hàbil. I tindrà capacitat de què? Si ens basem en unes competències molt primàries, però molt estructurals, tindran una més gran marge de maniobra, sabrà reaccionar més ràpidament als canvis. Per tant, fixeu-vos que és important que plantegem aquestes qüestions en aquests termes. Com reaccionaria el 50% dels que no, dels que no acaben, dels que no miren? Diu, compromete'ls, no els facis enfadar. Quan dius compromete'ls, no els facis enfadar, fixeu-vos que s'estan referint, òbviament, a dir què estan fent a classe. Si consideren que allò que fan a classe no els interessa, no hem de poder fer un exercici de pensar com interessar-los. Fixeu-vos que és la fan theory i el piano, És a dir, hem de repensar. Clar, jo si vaig a classe, i ara us ensenyaré algunes d'aquestes estratègies, i els dic, llegirem, i començo, l'Èdip Rei, l'Homer, Dante, tal, i faig tot un llistat així, això és fer-los pam, i deixar-los noquejats. No faig això. És a dir, que ara parlarem del tema del viatge. Ara agafarem la figura del viatger. Qui és el viatger? És Ulisses. Ah, Ulisses, el viatger. Però Ulisses, com el coneixem? Ah, doncs mira, a Homer, a Ulisses li passen aquestes coses. Però bueno, després, amb altres textos, Ulisses viatja. I viatja, per exemple, a Dante li passen unes altres coses. Dante el crema. Dante col·loca Homer amb una llengua de foc a l'infern cremant-se. Bueno, què ha fet d'Ulisses per mereixer un càstig tan gran com el que li fa Dante? Ah, però és que Dante, clar, escriu... Qui és el que guia Dante per al infern? És Virgili. Ah, qui és Virgili? Virgili va escriure l'Eneida. Què és l'Eneida? És la història d'Eneas. Qui és Eneas? L'enemic d'Ulisses, perquè si Ulisses no hagués fet l'estratègia del cavall de Troia, Eneas no se n'hagués hagut d'anar de Troia i fundar Roma, etc. O sigui, fixeu-vos que
Dante està parlant de fílies i fòbies. I com que Ulisses és dels altres, dels grecs, i ell és dels llatins, a Ulisses el crema amb una llengua de foc. Dante mata a Ulisses, cosa que Homer no havia fet. Homer ens deixa a Ulisses tornant a casa seva i tornant a recuperar la seva dona, el seu fill, la seva terra, i Dante el mata, el liquida fent-li fer un altre viatge. Si nosaltres fem això, quan jo acabo de llegir i arribo fins a Joyce, a l'Ulisses de Joyce, resulta que els estudiants han fet Homer, han fet Dante, han fet Joyce, han vist quantitat d'il·lustracions, han fet un recorregut per l'edat mitjana i tal, i al final del curs els hi posin els textos, i aquests textos ens ho passarem bomba llegint-los. Però si els hi planteges d'una manera en què tu els vas portant d'un text a l'altre, i què fas? Que sigui la seva curiositat el que els faci anar un pas endavant. Per tant, hem de fer de músics, eh? I ells són la serp. Nosaltres els hem de fer ballar el so que nosaltres volem. Hem de fer d'encantadors de serps. I és possible fer-ho amb l'ajut de la tecnologia? Doncs home, si jo arribo a classe i començo a llegir el cant 26 de l'infern, que és on Ulisses s'està cremant, doncs home, jo ja us podeu imaginar que ja hi poso una miqueta de passió en la feina que faig perquè m'agrada molt. Però clar, si jo tinc a Vittorio Gassman que l'està llegint, que estàs allà veient a Ulisses pràcticament, home, doncs els tinc allà enganxats. Deixo aquí el vídeo que dura encara una mica més, però parla de com podem utilitzar la tecnologia i passo a mostrar-vos alguns exemples de com jo l'he utilitzat en coses molt bàsiques en algun cas. Fixeu-vos un dia que estava parlant de Flaubert, estava llegint els tres contes. Els tres contes són tres contes molt breus, que són tres petites joies de la història de la literatura que va escriure Flaubert. I en un dels contes, Herodies, hi ha la dansa dels vels, la dansa dels set vels de Salomé. És una història que és treta d'una pàgina d'història sagrada, en la qual Flaubert ens explica la mort de Sant Joan Baptista, que ell el cita amb el nom original i fa que Jaocanan mori pel desig de la mare de Salomé, Herodies, que és la que pensa que Jaocanan ha estat el causant de la seva desgràcia i que no hagi pogut tenir fills amb Herodes i que ara Herodes la vegi com un problema, i aleshores ella no para, és una dona despietada que no vol aturar-se fins que Jaocanan mori. Com que ella ja no pot seduir el seu marit perquè ella ja s'ha fet més gran i ja no té recursos eròtico-seductors per fer-ho, què fa? Ensinistra la seva filla perquè la seva filla balli aquesta dansa dels set vels i a partir de la generació del desig en Herodes i en tots els que hi ha allà al davant, Herodes li digui, digue'm què vols, digue'm què vols, t'adonaré la meitat del meu regne, t'adonaré tal. I ella diu, no, el que jo vull és el cap amb una safata de plata de Jaocanan. Aquesta és l'escena, és la història, Flaubert no s'inventa res, això ja és una pàgina de la Bíblia, vull dir que en aquest sentit, aquesta és la pel·lícula. I quan jo havia de fer, estava explicant això, els hi feia veure com Flaubert construeix la dansa. Perquè Flaubert només té paraules i ha de mostrar-nos com balla Salomé. I fixeu-vos el text. Dalt de la tarima es tragué el vel. I què és el que veu quan Herodes, que és com el que està veient? El que veu no és una noia desconeguda. Era Herodies, com abans de la seva joventut. Abans de la seva joventut, o sigui, com quan era una nena. Perquè la que té davant és una nena. Perquè Herodies, que és una despietada i una ambiciosa espectacular, que va abandonar la seva filla a Roma per casar-se amb el germà del seu marit, Herodes, abandona la filla perquè es pensava que tindria altres fills. Però com que després no va tenir altres fills, ella pensa per la maledicció de Jaocanan, què fa? Torna a buscar la seva filla i l'ensinistra, perquè com que s'assembla molt a ella, la fa servir, fixeu que és com si fos una titella, la seva filla, a les seves mans. I aleshores Herodes està veient allò, diu, era Herodies com abans de la seva joventut. Després es posava a ballar. Els seus peus passaven l'un davant de l'altre, al ritme de la flauta i d'un parell de cròtals. Aquesta flauta que més endavant se'ns dirà que és una gingres, i una gingres és una flauta fúnebre. Ballar un ball de desig amb la música d'una flauta fúnebre és una anticipació del que vindrà després, perquè el que ella demana és un desig de mort, no un desig de vida. Els seus braços
arrodonits, fixeu-vos que dir els braços arrodonits és parlar del moviment, però no té els braços rodons, com a munyons, sinó vol dir els seus braços arrodonits, cridaven algú que fugia sempre. Fixeu-vos, aquesta manera de buscar algú que et marxa, que et fuig. Ell el perseguia, més lleugera que una papallona, com una psique curiosa, com una ànima vagabunda, i semblava, fent això, a punt d'envolar-se, com si estigués a punt de volar, com si amb les seves mans estigués reproduint aquests moviments arrodonits d'algú que se t'escapa, com si fos una papallona. Us hi fixeu que està descrivint el moviment en paraules. Els sons fúnebres de les gingres substituïen els cròtals. L'aclaparament havia seguit l'esperança. Ens està fent sentir una música que nosaltres no sentim. Ara apareix la flauta fúnebre i a l'aclaparament, de que no pot atrasar, no pot atrapar aquest, apareix l'esperança. Les seves actituds expressaven sospirs i tota la seva persona, una llengor tal que no se sabia si plorava un déu o es moria en la seva carícia. Fixeu-vos aquesta manera de descriure l'ambigüitat, que no sabia si plores a un déu perquè se t'està escapant o et fons en la carícia d'un déu, com si un déu t'hagués acaronat. Amb les parpelles mig closes, girava la cintura, feia tremolar els seus pits, el seu rostre romania immòbil i els seus peus no s'aturaven. Fixeu-vos que és una imatge que estem veient aquí, com aquesta noia balla. I estem veient el ball sense sentir la música i sense veure un holograma de la ballarina. Doncs jo estava fent-los veure la força estilística de Flaubert, que és capaç, amb paraules, de construir-nos un ball i una dansa, i els tenia tots, era un horari a les 3:45 de la tarda, que estaven fent la digestió, tots mig morts de son, i em miraven amb una cara dient: ostres, Laura, és que si tu ens ho dius ens ho creiem, però ara no ens demanis aquí que fem grans exercicis, perquè no podem, no podem. Llavors, què vaig fer? Estava jo llegint això, desganyitant-me per mostrar-los-ho tal, i vaig dir: parem màquines, vaig veure això, perquè ensenyar és una qüestió interactiva, tu veus si et segueixen, si no et segueixen, si has de tirar enrere perquè després entenguin el que vindrà endavant, etc. I vaig aturar tot i vaig dir, vaig obrir l'ordinador. I dic: qui és Herodías? Qui és Salomé? Ho sabem? Anem a mirar-ho a la història, com se l'ha descrita. Perquè clar, a sobre és la dansa dels set vels, a cada moviment es treu un vel, és a dir, va quedar nua davant de l'escenari. Tot això forma part del saber qui és i quin és el rerefons. Com que estem parlant d'una dansa, anem a visualitzar-ho, això. I aleshores, tot d'imatges diferents, ara aquí jo us he posat el collage, però en cada una d'elles, veure, i ja es van despertar. Vaig posar la primera imatge d'una senyora que es treu un vel i ja estaven tots desperts, ja estaven tots amb plenes atencions cognitives. Bé, doncs mira, clar, és que aquí és el que tenim, oi? Doncs bé, vaig posar tot de Salomés, inclosa, que aquí queda tapada per mi, diríem, però la Norma Desmond, que ahir vam treure de la Gloria Swanson, que en la pel·lícula de Sunset Boulevard pretén tornar al cinema fent de Salomé. Que clar, és un paper brutal, perquè la història explica com ella sedueix el Joe Gillis, aquest guionista que apareix a casa seva, i el sedueix i li diu: ah, ets guionista, fantàstic. Li diu: I wrote this. I l'ensenya una pila així de paper. Diu: it's a very important picture. I ell ho mira i diu: it looks like 6 very important pictures. Diu: això, aquest volum no és una pel·lícula molt important, sinó que són 6 pel·lícules, perquè a sobre és una pel·lícula de cinema mut. Clar, que és espectacular, dius: ah, o sigui que necessitem aquesta pila de paper, que són com 3 bíblies, una sobre l'altra, per una pel·li de cinema mut on ningú pronunciarà una paraula. Tot això per què? És per crear l'ambient, que després ella amb una sola mirada representarà. Clar, fixeu-vos que és extraordinari. Diu: it's about Salomé. I llavors ella comença a explicar-li la història de Salomé. Una dona que va voler desitjar i que finalment va aconseguir el seu desig de mort, ja que el seu... ella aquí explica la part eròtica de Salomé, de creure que Salomé desitja a Sant Joan Baptista, i com que Sant Joan Baptista és un home sant i la rebutja, doncs ella pensa: si no ha de ser per mi, no ha de ser per ningú, i el liquidem. I finalment, què li passa a la Norma Desmond de la pel·lícula? Que el Joe Gillis li fa una certa pena, li fa una certa tal, i té una relació amb ella, però després inicia una relació amb una guionista jove.
I llavors ella, que està gelosíssima, ho descobreix. Llavors la truca en aquesta i li diu, tu saps qui és aquest Joe Gillis? Tu saps amb qui viu? Diu, oh, jo diria que viu amb una companya de pis. Diu, amb una companya de pis viu amb mi? Com jo puc ser una simple roommate, eh? I aleshores allà es desencadena la tragèdia. I la tragèdia com acaba? En què el Joe Gillis trenca amb ella i li diu, i et faré un favor. Diu, mira els mata-segells de les cartes que reps. Tu estàs vivint una mentida, estàs vivint en un món que s'ha acabat. I aleshores li trenca aquest món, que ell havia construït, i aleshores ella es torna boja. No té sortida, no té cap altra sortida que la bogeria. Però prèviament agafa una pistola i el liquida amb ell. Per tant, ell mora. És una transfiguració de les històries de la Salomé i Sant Joan Baptista amb la Norma Desmond i el Joe Gillis. I a l'última escena de la pel·lícula, quan totes les càmeres de tota la televisió, de tal, que en donaran la notícia, el titular és Norma Desmond, famous star of yesteryear, is in a state of complete mental shock. Diu, la famosa estrella del passat, Norma Desmond, està en un estat de xoc mental. I aleshores ella comença a baixar les escales, veu les càmeres i diu, estem en el rodatge de Salomé. I fa de Salomé, i comença a baixar fent de Salomé. I diu, oh, estic molt emocionada, senyor DeMille, puc dir unes paraules? I el senyor DeMille no és el Cecil B. DeMille amb qui ella feia les paraules. És el seu marit que li feia de majordom, que li havia construït aquest món. I li diu, ella li diu, sí, sí, parli, parli. I ella fa un speech dient, estic tan emocionada de tornar, perquè aquest és el meu món, i aquí és on jo he d'estar. I ja està, ja no hi haurà diferències amb el passat. Ara ja torno a ser aquí. I llavors diu, now, Mr. DeMille, li diu, I'm ready for my close-up. El close-up, que és la mirada, no? La càmera que es va centrant només en el seu rostre. I llavors sona la música i ella va baixant com si fos la Salomé, perquè l'altra li diu, lights, camera, action. I roden aquest final, que és l'entrada en la presó d'ella, que és el final de la seva vida, però que és un final de ficció. Ella, en la seva bogeria, ha entrat i ha format part de la ficció, s'ha transformat a la ficció. Clar, els hi vaig posar totes aquestes Normes Desmond i després els hi vaig... Ai, perdó, Normes Desmond. Els vaig posar totes de Salomés i aleshores els hi vaig posar què? La Rita Hayworth fent de Norma Desmond, claro, perquè, perdó, fent de Norma Desmond, tal, que estic amb la Norma Desmond, fent de Salomé, perquè els hi vaig posar Salomés, vaig buscar a YouTube, Salomé, i em va sortir la Montserrat Caballé, i vaig pensar, home, Montserrat Caballé i Salomé com que no sembla que lliguin molt bé, no? I llavors vaig dir, no, fem la Salomé clàssica, que és la Norma Desmond, i aquesta Salomé clàssica, que és la Norma Desmond, que és la Rita Hayworth, balla, clar. Per a un estudiant, el fet de veure la Rita Hayworth fent de Salomé, que se li obren els ulls a l'Herodes perquè ella comença a ballar, clar, quin és l'escenari en el qual aquests estudiants veuen a la Rita Hayworth? Veuen a la Rita Hayworth fent de Hilda, i veuen a la Rita Hayworth en quina escena de la pel·lícula Hilda? Doncs aquest ball memorable, diríem, aquest gest mític de treure's el guà de la manera com ho fa ella, que sembla que s'estigui despullant i només s'està traient un guà. I ara...
Bueno, això és un regalet que us he fet, perquè veure la Rita Hayworth, com us podeu imaginar, veieu les cares de tothom que està. Aquesta reacció és la que té el públic que veu a Salomé ballant la dansa i que fa que Herodes digui, doncs donaré el que vulguis, et donaré el que vulguis, el que... I aquest, el que vulguis, és el que ella diu, el que ella demana, que és el cap de Sant Joan Baptista. Clar, evidentment, en aquest moment us podeu imaginar que ja tenia desperta tota la classe, oi? Perquè, clar, estàvem veient, no?, què representava la dansa de Salomé, no aquesta del Put the Blame on Mame, sinó que els hi vaig posar la Rita fent de Salomé, però, evidentment, veient la Rita fent de Salomé, el mecanisme mental d'associació que funciona és amb la Rita ballant, que en aquest cas us he posat la del Put the Blame on Mame, però aquí està cantant, no sé si heu vist aquesta... Heu vist aquesta representació d'Amado Mio? De la... Bueno, us poso un minut perquè veieu això, el que representa aquesta dona ballant, no? I com això Hollywood ho ha codificat com una manera de llegir el desig en el ball. No sé si hi anem o no. Us poseu un minut perquè ho veieu. Cada vegada que es carrega el YouTube... No. T'obre els que has obert abans, que no ens calen. Ara veureu, no?, doncs en un altre lloc on... Ara veureu... Ho veieu? Veieu que el moviment és mínim, però és la imatge de la sensualitat, és la imatge del desig, que és aquesta manera de codificar la idea del desig en el ball, amb la música, bueno, i sobretot és ella, clar, perquè aquí és ella el que ho marca. Bé, doncs en aquest sentit, aquesta seria la manera com vaig despertar-los i vaig portar-los, i llavors els vaig dir, doncs Flaubert no té ni a qualsevol d'aquestes representacions, ni a la Rita Hayworth. I tanmateix, llegint això, veiem la Salomé ballar. I aleshores van apreciar el text de Flaubert per contrast amb els altres textos audiovisuals. I els textos audiovisuals els havien enganxat, perquè formen part del seu horitzó d'expectatives. Ja saben millor com els interessen més d'entrada, perquè consideren que és més suportable, més agradable, més no sé què, però aleshores els fa veure, per comparació, el valor de no tenir ni la Rita Hayworth ni la música i, en canvi, veure com Salomé està ballant. O sigui que aquesta és una estratègia, la de la comparació, que pot ser molt atractiva. És la que han seguit alguns autors, com l'Aleix Cort i la Cori Pedrola, amb aquesta experiència que ells anomenen els videolits, que és treballar amb els estudiants, a partir de diverses assignatures, normalment vehiculant-ho a través d'estructures comuns, que normalment estructures comuns és una assignatura on se'ls familiaritza amb les competències tecnològiques i amb saber accedir a buscar informació, etc. Clar, si tu li has de fer una cerca, que és el que deia el vídeo aquell del telèfon mòbil, no?, que rebeu un missatge tal, tal. Si tu li fas fer la cerca sobre... Vull que em busqueu dofins. Bueno, doncs ells entraran a Google, entraran a imatges, buscaran dofins, tal. Si això ho pactes amb un professor, fas un crèdit comú, transversal, en el que dius, no, aprofitem l'assignatura d'estratègies comuns perquè facin coses que tinguin a veure amb materials i amb continguts d'altres assignatures, de manera que la feina que estiguin fent aquí serveixi per fer-ne d'altres rellevants curricularment, des d'aquest punt de vista. Ells treballen molt la idea del videolit perquè creïn amb equips en què, per tant, hi hagi també treball cooperatiu, una petita peça que sigui una suma d'imatge i paraula, que puguin treballar-ho en aquesta confluència de la imatge i de la paraula. Els nadius digitals estan familiaritzats amb qualsevol mena de coses que tingui a veure amb el vídeo, amb la imatge, i afegir-hi la part del text, afegir-hi la part de la comprensió del text. Llavors, fixeu-vos com hi ha peces
com aquesta de ensenyar un poema com el de Salvat Papasseit, Les formigues, a partir de la creació d'aquest petit videolit. Fixeu-vos que la que escriu és una formiga. Una màquina d'escriure. Anem als diversos aspectes de la màquina d'escriure, les tecles, cosa que els nens no han vist, ja. Els nens d'ara ja no saben com és, una màquina d'escriure. I llavors veuen les formigues. Ah, les formigues fan un caminet. Ah, aquest és el text, Camí de sol, i ara el llegim. Però hem vist el procés mental, diríem, el qual va portar Salvat Papasseit a fer aquest cal·ligrama, Llegim el poema, només estem llegint el poema, no hi ha cap intervenció més que amb les imatges, però fixeu-vos que se'ns dona la informació precisa en 58 segons. Ho veieu que ha estat repensar el poema de Salvat Papasseit i construir-lo a partir d'un videolit. Podem estar una hora explicant no sé què, explicant no sé quantos, tal, fent el moviment, dir, farem això, això s'agafa així, es llegeix així. Un minut i està fet. Ho veieu? I, en canvi, la feina prèvia per arribar a fer això és un procés molt ric, molt creatiu, en què es pot treballar en grup, etc. Qui diu aquest, n'hi ha molts altres, I ara us en presento un com a punta de llança, de les potencialitats del videolit. Però, efectivament, se senten més còmodes treballant amb les imatges, doncs anem a pensar com podem fer un producte així audiovisual, en què ells els sembli que estan fent una cosa que està molt bé, que està tal, i que aleshores tingui un resultat final que pugui ser interessant. La meva filla, per exemple, va dir, ai mare, jo vull un blog. I jo dic, però tu per què vols un blog? No, perquè, clar, tothom té blogs. Bueno, però tothom té blogs, per què té blogs? Però què farem en el blog? No, perquè jo voldria fer coses que poguessin ser interessants per les nenes, perquè, clar, veig Carly, i clar, i Carly fan un programa, 3, 2, 1, nana, i canten, i no sé què, i fan tonteries, i fan no sé quantes, i ho pengen, i llavors tenen tothom que mira les tonteries que fan d'això. Dic, mira, tu faràs un programa, fas tonteries, no cal, perquè justament ja n'hi ha tants que no fa falta que n'afegim un de més, tonteries al món. Si vols un blog, farem un blog. Ella ja va fer el blog, a mi al costat, ensenyant-li i tal, el té fet. Llavors, dic, bueno, què hi posaràs aquí? Diu, és que jo a vegades quan veig coses, tu m'ensenyes alguns vídeos que m'agraden, aquest del Nadal, per exemple, o coses així. Doncs clar, les nenes igual no ho saben, doncs tal, el penjaré aquí, coses que m'interessin. O, per exemple, vam anar a veure el musical del Geronimo Stilton, que, clar, la furor lector del Geronimo Stilton és una cosa espectacular. I, evidentment, és una consumidora de literatura espectacular, la meva filla. Aquest mes passat de vacances aquí a Mallorca, el mes d'agost, va llegir 14 llibres. La nena, que encara no havia fet els 10 anys, 14 llibres. Clar, els Geronimo Stilton són, bueno, hi ha els prims, però els gruixuts, els del primer, el segon, tercer, el quart regne de la fantasia, són llibres gruixuts, però és igual que sigui el Wattpad, que sigui la Tina Superbruix, tots els llibres que li agrada llegir. Bueno, doncs dic, per què no fas com tu explicaries aquest llibre a nens que potser no els agrada llegir? Perquè hi ha nens que diuen, no, jo m'esperaré que el Geronimo Stilton sigui amb dibuixos, per exemple. Perquè els dibuixos sí que els fa gràcia de llegir-los i de veure'ls, però llegir és més complicat perquè has de fer una operació que no els hi ve tant de gust. Dic, doncs fes com els explicaries tu el Geronimo, o el Wattpad, o la Tina, o el que vulguis. I llavors va dir, molt bé, faré un programa de llibres. I llavors ella es filma dient, ara trobarem un objecte relacionat amb el Geronimo Stilton. No sé què. Ah, la música del musical, quan vam anar a veure el musical, tal, Geronimo Stilton, i canta la cançó del Geronimo Stilton, i qui és, i què fa, i no sé què. I amb això, explicant per què a ella li ha agradat i què ha trobat en el Geronimo Stilton, es filma el vídeo i el pengen allà, i immediatament veus les nenes que ho han llegit, jo li he posat un comptador de visites, sabem la procedència, sabem qui és, qui no és, qui tal, com s'han de registrar, perquè hem posat un blog que no pugui ser urbi et orbi i obert, sinó que hi hagi uns mecanismes perquè se li ha de dir, clar, no, és que no pots obrir-te un compte a Facebook, perquè Facebook vol dir que el que penges ho pot veure qualsevol, no sé què, o sigui, se'ls ha d'alfabetitzar dient, no perquè es pugui ser i és fàcil, ho hem de fer immediatament, se'ls ha d'explicar, no, i si quan siguis més gran i obrim un compte de Facebook, doncs hi haurà una cosa que es diu
crear uns grups, a cada grup li dones un privilegi de lectura d'unes coses i no d'unes altres, i per tant, si tu vols penjar una foto que vols que la vegin els teus cosins que estan a no sé on, doncs posaràs aquí i diràs que només ho pugui veure, hi ha una cosa que és el candau, tal i tal i qual persona, i no la resta i no tal. És a dir, fer usos intel·ligents de les eines que tenim al nostre abast, perquè no hi hagi un ús indiscriminat de les coses. Doncs, en aquest sentit, la creació de... Ara us he explicat aquesta anècdota que és de la meva filla i que, evidentment, té l'interès que té, que és una cosa només purament anecdòtica i personal, però que sí que demostra la manera com es poden trobar mecanismes per generar l'atracció sobre coses que són, en aquest cas, relacionades amb la lectura i que, en canvi, passen per estratègies comunicatives que són tecnològiques, són de caràcter tecnològic. Jo ho he practicat amb diverses eines que moltes tenen un nivell de sofisticació tecnològica molt baix, però que en canvi són d'una gran efectivitat docent, didàctica. Per exemple, jo creava unes pàgines web que, bueno, aquesta que us he posat aquí del taller d'una assignatura de teoria literària, doncs està feta amb FrontPage, que és un programa juràssic, i que era un miracle de Déu com es podia fer les pàgines web que fèiem amb FrontPage, perquè jo era autodidacta i, per tant, quan vaig fer això a l'any 1996, doncs us podeu imaginar que això ja és la prehistòria, perquè si cada any a internet són com 10 anys de vida real, imagineu-vos, jo ja soc del juràssic superior. Però, en canvi, el material que jo vaig fer, etcètera, doncs els estudiants hi accedien, i jo després els hi posava un espai que al poc temps vaig veure que era el més visitat de la web, que era el taller. Clar, jo he de corregir. Els professors, una part del nostre temps molt important el gastem, diríem, corregint. Si la correcció la fas i la retornes individualment a l'estudiant, la perds en quin sentit? En què no té un valor formatiu per al grup. Jo moltes d'aquestes correccions les feia en digital, els demanava que m'enviessin els textos no en paper, sinó en digital, perquè ells ja feien els treballs en digital. Llavors els deia, no, enviem un digital. Llavors jo, utilitzant l'eina de control de canvis del Word, que és una cosa de lo més pedestre i de lo més normal, partint a través d'un sistema de colors, a dir, el vermell és quan hi ha un error, el groc és quan és una cosa que s'ha de millorar, el tal, o sigui, i els meus comentaris, les meves, com veieu, intervencions en el text, jo els hi feia com un diàleg amb el seu treball. I aquest diàleg, que a vegades no tothom em venia a veure els treballs corregits a classe, jo faig classe, faig els exàmens, els corregeixo, i després a la UB molt pocs estudiants venen a veure els exàmens corregits. O sigui, corregeixo 120 exàmens cada any, potser venen 20 persones a veure l'examen. Els altres com saben el que han fet? Si ho han fet bé o ho han fet malament? Només tenen una nota, però no ho saben, perquè no han vingut a veure la correcció. Durant els treballs, encara més. I llavors, si durant els treballs no saben què han fet bé i per què, i què han fet malament i per què, com milloren? A les escoles és diferent perquè els teniu allà, els hi torneu, etc. Però sí que és interessant veure com podia utilitzar la correcció com una cosa exportable a la resta del grup. Si jo havia fet la correcció individual per cadascú i li enviava retornada aquesta correcció, agafava aquestes mateixes correccions i treia les marques personals on deia, home, aquí Miquel l'has vessat perquè fixa't que has dit això i tal i qual. Cosa que la nota final només era una nota efectiva si ells em tornaven corregida la meva correcció. Té clar, si jo m'ho curro i m'ho treballo i els hi faig tot això amb el que això representa de feina i de temps, la nota només era efectiva si ells em tornaven aquest text amb les meves notes, amb a cada una de les meves intervencions una reflexió. Quan jo li deia, mira, aquí has dit això, però i no hauries pogut fer això i això i això? I llavors una nota al peu. Sí, és veritat, aquí tens raó i no ho havia vist, per exemple. O en altres casos diuen, no, però és que el que jo volia dir era... I llavors ho diuen. Han necessitat que tu els hagis fet veure què és el que no han fet bé perquè ells resituïn el que volien dir i llavors t'ho diguin. Per tant, això és formació. Això és un aprenentatge significatiu on la feina del corrector, del professor en aquest cas, ajuda a arribar en aquell punt on volien arribar els estudiants. Per tant, què vaig fer? Agafava totes les correccions i en penjava 6 o 8, les penjava en el web, en aquest apartat del taller. I aleshores, ells són els que anaven a veure allà com ho havien fet altres companys seus. Fixeu-vos que és interessant el procés, perquè ells anaven a mirar com altres companys seus havien fet el mateix exercici que ells,
i com aquell exercici el llegien amb les meves correccions. O sigui que aprenien perquè hi havia la correcció afegida. Si això cadascú de vosaltres, en alguns dels treballs, evidentment no tots, perquè a vegades no s'aprenen només dels bons, també s'aprenen dels dolents, etc. Tot això es va guardant, ara que hi ha fotocopiadores, que quan passes la fotocopiadora, per exemple, es pots escanejar, i quan es corregeix a mà, tu escaneges. I construeixes una petita base de dades on tu vas mostrant textos corregits, clar, tu els pots dir als estudiants, mireu, vull que facis aquest exercici i us poso aquí un mostruari dels exercicis dels anys passats, de com ho han fet els altres estudiants, tal. Això els ajuda molt i a vegades tu deixes de perdre molt de temps dedicant-te a com han de fer segons quina cosa, perquè ja estan veient no com ho han fet, sinó com ho han fet els altres i com els has corregit tu aquest temps. O sigui que fixeu-vos que aquí el valor formatiu de l'activitat és molt gran, però el nivell de sofisticació tecnològica és mínim, pràcticament, no costa gens. Evidentment, hi ha altres experiències en les quals he participat que és d'una sofisticació tecnològica molt més gran. Per exemple, en aquest cas, una assignatura que vaig fer i que vaig escriure, que vaig dissenyar jo i que vaig escriure juntament amb la Victòria Cirlot, que havia sigut professora meva i que som amigues, doncs vaig dir, hem de fer una assignatura parlant de la literatura medieval, que és molt llunyana, que els hi queda molt lluny, i hem de fer-ho utilitzant els recursos digitals. I llavors vam establir un itinerari, veieu que són com uns passos de Setmana Santa, on es treballaven diversos blocs de continguts. Per exemple, veure els trobadors, sentint la música dels trobadors, veient les miniatures dels manuscrits, posant-te a sobre del text i que el text et conta els versos, farà i un vers de Drake Nien, per exemple, imagina't, si ja no saben llegir versos en català, imagineu-vos en provençal, la màquina et conta els versos, o quan hi ha una miniatura et poses a sobre de la miniatura i la màquina et diu què és el que estàs veient, per exemple, o poses al damunt d'un manuscrit i cliques i tens la transcripció, i cliques i tens la traducció, i fas un clic al play i sents locutat el manuscrit, en francès antic, en llatí, en alemany, com el jurament d'Estrasburg que hi ha aquí. Fixeu-vos que això sí que és un ús en el qual l'elaboració d'aquests materials didàctics ja requereix de la participació de més persones i és més sofisticat. Però aquests estan fets pensat per gent que estudia online, totalment online. I que, per tant, aquí sí que estàs fent uns materials fets pel professor, però presentats d'una manera que fan que la guia d'estudi que això dona als estudiants sigui com si estiguessin venint a classe, perquè tenen un contacte directe amb els textos primordials, amb els textos bàsics, d'una manera molt més forta. Altres assignatures, com per exemple temes de literatura universal, una assignatura en la qual jo ensenyava, juntament amb dos altres professors, com nosaltres havíem llegit alguns textos. I fèiem tot de debats, parlàvem d'aquestes obres, etc. Allò que us he explicat d'Ulisses abans, i després l'avaluació és molt important en funció del que tu expliques, després com avalues. Quina era l'avaluació aquí? Un examen per repetir-nos què? El que nosaltres ja sabíem? No. L'examen com era? O el treball que havien de fer? Que ells fessin el mateix que havíem fet nosaltres. És a dir, que ells triessin un tema, que ells triessin un conjunt de lectures, i que ells triessin com llegir aquestes lectures al voltant d'aquest tema. I per tant, entre ells, que cada un havia de dir quin tema triava, doncs, per exemple, un deia, doncs jo trio la mort. I un altre li deia, doncs si tries la mort, no deixis d'incorporar aquest poema, o posava un vídeo, o posava un no sé què. És a dir, que cooperativament també s'ajudaven ells respecte dels temes. Si s'ha d'ensenyar poesia catalana contemporània, posem per cas, amb una assignatura de llengua i literatura catalana, haver d'explicar els diversos poetes, què fan, no sé què, és materialment impossible. En canvi, demanar que ells facin una antologia d'alguns dels poemes vol dir que ells prèviament hauran d'haver llegit els poemes, els hauran d'haver agradat, els hauran d'haver confeccionat i els hauran d'explicar per què són això. És a dir, que fixeu-vos com a vegades es pot fer servir la tecnologia per involucrar-los molt més personalitzant, que siguin ells els que tinguin la possibilitat de triar. A tu el que t'interessa és que posin en marxa una sèrie de competències i això és interessant veure com pots personalitzar-ho d'acord amb els seus gustos i per tant que els faci, que allò que facin els interessi i no sigui, com deien, no? Que una part de les lectures que es fan consideren que no són rellevants ni els interessen per la seva vida. Hi ha una interacció d'elements en la nova alfabetització digital i intervenen molts factors, i la possibilitat d'aquest intercanvi, el debat generalitzat, és bàsic, és estructural.
les experiències es difonen moltes vegades i per romanen en el temps, no s'acaben en l'exercici del dia a dia, sinó que poden continuar a través d'això, mecanismes comunicacionals com els que tenim avui en dia, els fòrums, els blogs, les xarxes socials. Jo ara us mostraré un exemple concret fet amb un curs de formació de professors justament fet aquí a les Illes Balears. Hi ha tot un conjunt d'eines al nostre abast. Però nosaltres hem de tenir una estratègia molt clara de saber per què utilitzem cada eina i per què ens pot servir cada eina. Perquè si no pots morir d'èxit, també. És a dir, si tu no calibres exactament quina eina faràs servir, pot ser que et vegis absolutament desbordat. Aquí us mostro un curs que vam fer per al Centre de Formació de Professorat de Manacor, el CEP de Manacor, un curs que el vam anomenar La cruïlla entre la literatura i les TIC. I aleshores jo vaig obrir un blog, un mur de Facebook, on només hi participaven els membres del curs. Per tant, fixeu-vos que era un curs que si no tenies un accés a Facebook, els que no en tenien el van haver de crear per fer-ho i per veure com es pot fer servir Facebook per l'ensenyament. Tenia mestres d'educació primària, d'educació secundària, d'assignatures que no totes tenien a veure amb la literatura, però que permetia veure l'exemple del que nosaltres fèiem a mutatis mutandis, traduir-lo a les seves respectives disciplines. I fixeu-vos aquí, us poso algunes dades del curs aquest de Manacor, amb 6 setmanes, el nombre de missatges al mur, el nombre de missatges al fòrum, vam fer fins i tot un rànquing dels diversos, qui va quedar primer, qui va segon, qui va quedar tercer, amb nivell de participació, i hi va haver una formació presencial, tota aquesta part virtual feta a través del Facebook, i unes altres jornades presencials, final de valoració del que havia estat el curs. Es van crear blogs, es van crear wikis, es van crear de coses molt diferents, d'arts escèniques, de llengua i literatura catalanes, de llengua i literatura castellana, un altre d'anglès, jo ara aquí us he fet un collage de diversos resultats, diríem, del curs. És a dir, van aprendre com formar-se fent-ho, treballant, i ells estan com alumnes en el Facebook fent-ho servir durant el període que va durar el curs, i després, amb l'assessorament que jo els vaig fer, que cadascú hagués de triar com a tema, triar una de les eines que havíem explicat i aplicar-la a alguna de les matèries que volgués. I llavors veure fins a quin punt els hi havia servit aquesta eina per el seu exercici docent. Evidentment, la valoració va ser molt positiva. La més positiva va ser la d'una noia que era una acabada de llicenciar, que havia començat a anar a fer classes de llengua i literatura castellanes en un centre de Mallorca, i que els estudiants, jo m'imaginava que per ella les classes devien ser una tortura, perquè se la devien pujar al damunt, que no vegis, perquè era tota calladeta, tota... que jo pensava, pobra, aquesta noia deu passar fatal, perquè clar, abans no el tens controlades les fieres, doncs hi ha un temps d'adaptació al medi, oi? I aleshores tenien un projecte, que no sé si alguns de vosaltres també teniu, en el seu centre, que feien una mena de bitàcora viatgera. Feien per veure com llegien i escrivien, els hi donaven una mena de quadern i el divendres se l'enduien a casa i escrivien què havien fet el cap de setmana o qualsevol tipus de reflexió que volien i el dilluns la portaven a l'escola. De dilluns a divendres la pobra se n'anava amb tots els 24 o 30 o els quaderns que fossin corregint-los, fent unes marques així perquè ell al costat pogués posar-hi coses, la correcció i tal, i el divendres se tornaven a donar. Això perquè havien d'avaluar el llegir i escriure més bàsic, l'escriptura en aquest cas. Clar, jo li vaig dir, obre una pàgina de Facebook. Perquè aquí, que t'escriguin el que hem fet, hola, m'he llevat, he anat a buscar el pa, ara em poso a connectar a la Wii, ara he jugat a no sé què, ara vaig a la PSP. És que dic, és que moriràs mentalment, això és anorreant, això és, vull dir, és embrutidor, has de fer coses que valguin la pena i has de fer coses en què si tu t'ho passes bé, els altres ho passaran bé, però la que t'has de començar passant-ho bé ets tu, perquè si tu no t'ho passes bé, serà un desastre. Fes una pàgina de Facebook, això sol ja els enganxarà, perquè clar, diran, hombre, tal, una pàgina de Facebook, tots tenim Facebook, ara la meva profe té Facebook, podré fer coses sèries, no?, de literatura o llengua i literatura castellanes, com en aquest cas concret ella feia a Facebook. Els estudiants els va deixar fora de jocs perquè no s'ho imaginaven ni que això fos possible. Llavors dic, tu moltes vegades pots utilitzar recursos digitals. Si has de parlar de llengua i literatura castellana, doncs pots buscar poemes musicats de Neruda, poemes musicats de Lorca, no sé què, o algun article que surti a la premsa parlant de tot de coses, tot d'informacions, que moltes estaran en digitals, vídeos, etcètera.
tu ves penjant-ho allà i digues que la, aquesta bitàcola viatgera que han de fer i aquesta cosa d'escriptura ara se substituirà pel Facebook. I que ells han de fer intervencions, però clar, no, hola, què tal, com està? No, el que tu posis que té a veure amb la matèria, que igual és això, un poema de Neruda o el que sigui, però té a veure amb la matèria. Bueno, va ser un èxit, però clar, que seran avaluats en funció de com escriguin, perquè és això el que, la competència que hi havia aquí era la d'escriptura, no? El boom de participacions, que no només eren en termes d'escriptura, que ells ja sabien que era el que se'ls avaluava, sinó en termes del m'agrada, no?, que és l'eina bàsica del Facebook, gent que a classe mai de la vida hauria dit que un poema de Lorca els agrada, allà veien algun poema tal, ah, és xulo, però se sentien més desinhibits perquè era Facebook. Clar, Neruda és Neruda, ho enteneu, estigui a Facebook o estigui que sigui, no? Però com que era Facebook, era més guai. I llavors es llançaven a fer comentaris que, com que eren a Facebook, eren com si fossin més lliures de fer-los, perquè no estaven amb les pressions jeràrquiques de classe, un aixecant la mà a dir, jo creo que este poema, no sé què, no? I en canvi allà a Facebook, com que ho deia, amb un altre estil, amb un altre registre, però estava dient el que estava dient. Bueno, doncs va ser massa, perquè aquesta noia, clar, primera que ella, molt millor corregir les coses en allà, perquè llavors els hi posava, doncs mira, aquí tal, els hi copiava el text i posava en majúscules les coses que havien fet malament i posava bé. Però s'estalviava el de fer-ho, el de tothom, amb cada un dels quaderns, amb cada un no sé què, o sigui, va guanyar logísticament, la seva esquena va sortir molt beneficiada, i a sobre ho tenia tot online, vull dir que llavors allò era fantàstic perquè ho tenia tot en un sol lloc. Però és que, a més, va guanyar amb socialització d'ella respecte de la classe i respecte de la matèria. I quan anàvem pel pati, ei, tots la saludaven, és la meva profe, és que clar, Facebook, tal. I els professors del seu centre va dir, escolta, explica'ns què has fet, perquè vas arribar aquí, eres l'últim mono, tenies unes dificultats tremendes, i ara estan tots que, ei, la meva profe, tal. I ella diu, em va escriure un correu, diu, Laura, m'ha salvat la vida. Em va dir, home, m'era molt generosa dient-ho d'aquesta manera, però en realitat va ser trobar una estratègia que li permetia fer més i millor i de manera més efectiva la seva feina amb un valor afegit espectacular. Quin? El de que els estudiants s'havien realment involucrat en la cosa i que tot això amb ella li servia com una mena de volum, perquè el mur queda tot registrat, diríem, per en altres cursos poder tenir aquest, tot aquest conjunt d'informació que ja quedava. Per tant, moltes vegades les cerques, tot el que fas, però aquí ho tens online, ho tens accessible, i donava els permisos d'accés i de lectura en funció del curs que estava operatiu o no. O sigui, fixeu-vos com doncs, les eines ens poden ajudar. Jo aquí us dono la referència d'aquesta pàgina web que us he estat dient, que és la del grup de recerca que jo dirigeixo, que es diu armaneia.net, que ho trobareu més de 1.000 recursos per l'estudi d'aquesta confluència entre la literatura i la tecnologia, en forma d'obres literàries, digitals, en forma de textos teòrics, en formes d'exemples dedicats a la didàctica i en forma de treballs als estudiants que han fet alguna d'aquestes diverses assignatures que jo us he anat dient i que els millors treballs han estat penjats també aquí, perquè és una manera, també, per ells és un estímul veure que algun dels seus treballs també és publicat aquí i, per tant, en aquest sentit, aquest és un repositori d'informació que potser us pot servir. Acabo, una mica hem estat parlant del present, de com les coses han estat canviant en funció del passat i com el passat havia imaginat somnis sobre el futur que després nosaltres en el present hem vist que no han funcionat. Schopenhauer deia que llegir és pensar en un cervell aliè. La importància de la lectura és això, que a vegades llegint pensem en els cervells d'altres que han pensat prèviament per nosaltres. Jo em sembla que ha quedat clar amb tot el que he anat dient al llarg del curs, que jo crec en el paper formador i transformador de la literatura. Crec, evidentment, en l'ensenyament i en la seva importància en termes globals i per això crec que estem encara a temps, de nosaltres que som els professors, que som els docents, d'arbitrar i d'alguna manera, influir en aquesta transformació. Jo crec que cal aparcar els debats sobre els artefactes i com això ens canvia o no ens canvia o deixa de canviar, per centrar-nos en quin és el valor afegit que nosaltres donem a les nostres experiències didàctiques amb l'utilització de les potencialitats que tenen les tecnologies. En un grau molt o poc sofisticat, perquè no importa el tipus de sofisticació, sinó importa l'efectivitat del que es faci. Acabo amb un petit vídeo
que el que ens explica d'una manera creativa és, bueno, ve precedit d'aquesta cita que us he posat aquí de Manuel Castells, que és un dels teòrics de la societat xarxa, d'aquesta societat en la que vivim, que diu que el que caracteritza el nou sistema de comunicació basat en la integració digitalitzada i interconnectada de diversos modes de comunicació és precisament la seva capacitat inclusiva, la seva capacitat d'incloure i abastar totes les expressions culturals. És a dir, aquestes activitats on hi ha una convergència, on en una mateixa activitat estem treballant diverses competències, estem treballant diversos mòduls i continguts del saber. I aleshores us posaré aquest vídeo, que és un petit vídeo que el que mostra és com es pot anar més enllà. A vegades el que tenim, el que veiem, està a davant nostre, però depèn de com ho mirem i veurem unes coses on veurem unes altres. Espereu que el carrego tot, perquè si no es veu tot. Ara. Algú que mirant el fil del telèfon, veia ocells en el fil del telèfon i va pensar: són ocells el que veig en el fil del telèfon o això pot ser una altra cosa? Aquesta capacitat de veure-hi més enllà. Va imaginar, i si els ocells fossin notes? I va fer la melodia d'aquests ocells. És aquesta capacitat de mirar dins i fora, la mirada micro i la mirada macro. Potser només veurem ocells, a vegades cal ser una mica creatiu per poder veure-hi més enllà, i ser capaç de veure que potser la solució la tenim just davant nostra, només fa falta aguditzar una mica la mirada i tractar de saber trobar en el que tenim davant el que pot ser el camí del futur. Moltíssimes gràcies.